Bona tarda a totes i a tots, gràcies per vindre. Abans de començar, vull disculpar l'assistència de la regidora Carla Miralles, que ha justificat la seva absència, i si vos pareix, es comencem. Sí? Punt primer, aprovació si escau de l'esborrany de l'acte de la sessió de data 27 d'agost de 2015. Se sotmet a aprovació l'acte de la sessió de data 27 d'agost de 2015. Hi ha paraules? S'aprova? Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Perdó. Amb els vots a favor de la totalitat de grups, excepte Acord Ciutadà, que és d'abstenció, es pot aprovar. S'aprova per majoria. Dació de compte de decrets i resolucions de l'alcaldia de conformitat amb el que disposa l'article 42 del Real Decret 2568/1986 de 28 de novembre. Es dona compte del decret de l'alcaldia que corresponen al mes d'agost de 2015. Tercer, dació de compte del decret número 2015-1727 i decret número 2015-2109 relatius a l'hora de celebració de la sessió ordinària de la Junta de Govern Local en l'expedient 6.880. Es dona compte del decret de l'alcaldia relatius a l'hora de celebració de la sessió ordinària de la Junta de Govern Local, que queda de la següent manera: primer, fixar com a hora de celebració de la sessió ordinària el primer dilluns de cada mes de la Junta de Govern Local a les 13 hores. El punt quart és la proposta per a modificar l'horari de les dedicacions parcials dels regidors Jan Valls Fernández i Domènec Fontanet Llàtzer, és l'expedient 6.880. Se somet a aprovació la següent proposta. Primer, modificar l'horari de les dedicacions parcials dels regidors senyor Jan Valls Fernández i senyor Domènec Fontanet Llàtzer. I segon, notificar el present acord a les persones interessades. Bé, gràcies, bona tarda i gràcies, alcalde. Bé, per explicar aquest punt direm que ve establit per el tema de les dedicacions parcials de dos dels regidors de l'equip de govern, en la qual a compaginar el que són les necessitats d'activitats laborals com tenim i les necessitats de responsabilitat que tenim en les diferents àrees que tenim responsabilitat, i vist després els comentaris que li hem fet al secretari per a portar això al plenari, veiem la necessitat de modificar el que són aquests horaris que se van aprovar en el plenari de l'1 de juliol de 2015 i aquesta modificació ve donada en això, el canvi d'horari d'atenció al públic. En això no vol dir que només fem 25 hores a aquest Ajuntament, sinó que, com ja saben, tots els regidors de tots els equips de govern han fet, són la major part del seu horari i, per tant, nosaltres hem vist la necessitat de flexibilitzar el que són els horaris que en un principi eren de 9 del matí a les 2 de la tarda i que ara hem canviat. El senyor Jan de dilluns farà de 8:30 a 3 de la tarda, el dimarts estarà de 4:30 de la tarda fins a les 7:30 de la tarda, el dimecres de 8:30 fins a les 2:30 i de les 4:30 fins a les 7:30 i el divendres estarà de les 8:30 a les 3 de la tarda. Jo mateix, de dilluns a divendres des de les 11:30 fins a les 3:30 de la tarda i dimecres de 5 a 8 i dijous de 5:30 a 7:30. Aquesta és la modificació que acollim-nos al reglament, fem la flexibilitat horària d'atenció d'aquestes 25 hores de temps parcial que són les que tenim la dedicació, res més. Sí, obre torn de paraula, Maria Dolores Miralles. Va? Sí. A veure, gràcies, senyor alcalde, per donar-me la paraula.
Aleshores, nosaltres en aquest punt, sobretot en el número 4, la veritat que no acabo d'entendre una cosa. Fa molt poc temps, no fa ni pràcticament 3 mesos, perquè avui ja pràcticament fa 100 dies que estan governant, se va passar per un pleno extraordinari, concretament el dia 1, en la qual que va haver tant de rebombori, perquè en aquell pleno se va passar una dedicació exclusiva se va passar la dedicació exclusiva de l'alcalde, a la qual cosa sempre el PBI va dir que sí que aprovaria aquesta dedicació si s'hagués tret de tot el que era l'extracte, però estaven totalment en desacord en el que eren les 5 dedicacions parcials. I aleshores penso que és falta d'improvisació i que és tot el salto de mata i que el que no se pot fer és el següent. Si l'Ajuntament de Vinaròs està obert des de les 8 del matí fins a les 3 de la tarda, ja sé que els funcionaris tenen una flexibilitat que poden entrar a les 7 i sortir un poc més tard, el que no puc entendre és que hi hagi regidors que tinguin dedicació parcial i que estos puguen arribar o que puguen haver dies que no vinguen o com un altre, com és el senyor Fontanet, que entra a les 11:30 tots els matins. A veure, a mi m'apareix un pecat mortal i una falta d'ètica i m'apareix vergonyós, i a mi va aparèixer vergonyós quan se van posar aquests sous perquè vostès van practicar en tota la legislatura, en tota la campanya electoral, que no se pujarien els sous, que no tocarien un diner de l'erari públic i van fer tota aquella cosa que no van complir res del que van prometre. La primera mentira en la frente. I ara la segona, és molt bonico dir que volen una compatibilització en les seues activitats laborals per poder desempenyar aquest càrrec. Escolta, me poso jo com a exemple. Jo soc la portaveu del PBI, soc una persona que estic treballant, atenc les meves tasques de regidora a la 1 quan se me convoca i després fora de l'horari escolar. És a dir, perquè un regidor té dedicació de servei i servei significa que està les 24 hores disponible per l'Ajuntament, perquè està fent servei públic. I el que no me pareix de pecat mortal és que en aquell moment s'han muntat unes dedicacions parcials per a unes certes persones, perquè en aquell moment potser no tenien treball perquè estaven a l'atur, i ara resulta que com s'ha sortit un altre treball que pugui compatibilitzar en el seu treball de l'Ajuntament, ara se modifica aquest horari. Això me pareix una falta d'ètica i una falta de rigor tremenda. I ja no li puc dir potser al senyor Baix, perquè potser el senyor Baix és una persona més inexperta i penso que potser ho ha fet i potser no se n'ha donat compte de lo que això compensava, que això portaria altra vegada una escàrnia aquí al plenari perquè estem totalment en desacord. Aleshores, per què ho dic això? Perquè justament el senyor Fontanet, que aquí ara pareix que sí que el salvador de los salvadores, resulta que quan va estar 8 anys en l'oposició, resulta que en el ple ordinari del 9/3 del 2010 va presentar una moció, juntament amb el PP, en la qual pensava que havia baixat la tasca dels serveis urbanístics i van llevar la dedicació exclusiva al senyor Javier Balada i van deixar a l'alcalde, senyor Romeu, només en un sou de 2.000 euros. Entonces sí que era bo aquell sou per a aquelles persones. I ara per ell no és bo. Ell té que tenir la dedicació parcial, que són 1.300 euros, lo repeteixo, per 14 pagues, més a part Seguretat Social, que això són molts de diners al mes, multiplicat pels 4 anys que estarà, més a més, una altra cosa és que després tindrà 2 anys de paro. Tenim la vida segura 6 anys. 6 anys tenim la vida segura, perquè aquí estem cotitzant i això ens cotitzarà pel dia de demà, per la cotització el dia de la jubilació. Això és de pecat mortal i vergonyós. El que tindrien que fer, sap el que tindrien que fer? És cobrar per assistència. Si vostès no poden compatibilitzar el seu càrrec de regidor amb la seva feina, perquè ara tenen una altra feina, que jo me n'alegro si tinguin una altra feina, me n'alegro, el que tenen que fer tenen que ser honorables, tenen que dimitir de la dedicació exclusiva i tenen que dir, jo comprenc que les persones que fan una feina tenen que cobrar per aquesta feina. Això estic totalment en acord. Entonces, que renuncien i que entonces que cobren per assistències, com fem la resta de tots els regidors, com va fer anteriorment l'equip de govern que havia i com molts regidors que estaven en l'anterior legislatura del 2007 al 2011. Però, des de luego, és això de que puguen comptabilitzar i que hi hagi un horari de que ara un dia no vinc a treballar, ara un dia vinc només per la tarda, però si per la tarda, senyors, l'Ajuntament està tancat, què faran vindre un funcionari per treballar? Els funcionaris si venen per la tarda volen cobrar hores extres. Vostès van dir, per activa i per passiva, que intentarien reduir les despeses d'aquest Ajuntament. Despesa no ni mitja. Des que han entrat a treballar, l'única cosa que han treballat ha sigut per composar uns sous i per augmentar les despeses en l'Ajuntament. Ara resulta que no volen renunciar a aquesta dedicació parcial
perquè resulta que volen comptabilitzar la seva feina. Senyors, el que tenen que fer és renunciar a la dedicació parcial. I si no poden comptabilitzar la seva feina, per què sabien on se posava? I el senyor Domènech, vostè més que ningú, perquè anava de cap de llista, com jo, i sabia el que comportava. Si vostè tenia que assumir l'alcaldia, sabia el que això li comportaria. Moltes hores de treball, moltes hores d'esforç, i tindria que tindre dedicació a les 24 hores. I que potser el que cobraria no li compensaria per la feina que ha. Però per això diem que la política és un servei públic. Però el que m'estranya més és que justament tots vostès, perquè a veure, jo en cap moment m'he amagat del que farien ni del que diria. Però és que tots vostès van dir que no volien que la política sigués un modus vivendi de vostès, que vostès no volien viure de la política. I el que estan demostrant al poble de Vinaròs és que aquí hi ha gent que s'ha posat a treballar només per cobrar un sou. Per cobrar un sou i tindre la vida assegurada 6 mesos. Per la qual cosa penso que ja vaig estar totalment en contrària a les dedicacions parcials, respeto, perquè tinc que respectar les que estan i les que se mantenen, però des de luego no estic disposta a callar que hi hagi dedicacions parcials i que hi hagi gent que entra a treballar a les 11:30 del matí. Si jo esta mateixa feina que vostè m'està dient la plantejaria a la meva escola, sap el que me dirien? Me dirien, xiqueta, aquí te la porta i se'n va, però aquí l'ocupa la té el senyor alcalde, perquè vostè això no ho tindria que permetre. Senyor Ric, no ho tindria que permetre perquè és la màxima autoritat. Perquè a mi la directora me diria, això no pot ser, tu no pots comptabilitzar o una cosa o la dreta o l'esquerra, però el que no poden fer és cada un que faci el que vulgui, perquè això és un desordre. I després una persona que va anar en contra de que tot era un gasto i una despesa. Segur que panellen polítics de primera i polítics de segona. Ell deu ser un polític de primera. Jo el tatxo, sap de què? De política oportunista, perquè és un oportunista, ni més ni menys. I si té valor, el que tindria que fer és renunciar a la dedicació parcial. La tindria que deixar damunt de la taula. Luis Batalla. Bé, moltes gràcies. Bé, afegit en allò que ha dit la meva companya, Dolors Miralles, està clar que estem davant d'un nou privilegi. Justament quan s'esperaven aires nous estem davant d'un nou privilegi, perquè és un privilegi que un decidís que en una votació quin sou posarà als seus companys. Això és un privilegi que vagi contra els aturats d'aquí fora si entre ells poden votar ficar-se un sou a alguns dels seus aturats. És un privilegi, també, entre altres privilegis, ficar un plenari a les 7:30 pensant en la conciliació de la vida familiar laboral dels regidors quan s'ha de pensar en la conciliació que està pel poble i pugui vindre o veure-ho des de televisió una mica més tard. Avui ens porten este curiós privilegi que és dir-li al jefe de l'empresa no entraré en aquesta hora sinó que entraré més tard. Justament l'argument que ha dit la meva companya és que és una cosa que no s'acaba d'entendre, però vull dir, saben clar que vull separar els dos horaris. Entenc que ara mateix el senyor Jean Valls l'horari que té és absolutament lògic, normal, evidentment que és una persona preparadíssima per a la regidoria on està, de fet és arquitecte, està en urbanisme, tot quadra. Aleshores, entenc que inclús els dijous no estarà, però és millor no estar que estar malament i fora d'hores. Vull dir, en aquest sentit entenc que la seva feina la podria fer perfectament. Però, francament, observem una mica l'horari que hi ha per part del senyor Domènech Fontanell Llàtzer, entre les 11:30, aquesta manera de marcar d'esta manera tan quirúrgica, és dedicació parcial. Molta gent voldria tindre el sou que vostè té en esta que vostè diu dedicació parcial, estos 1.100, 1.200, 1.300 euros que puguen ser, els agradaria tindre com un sou total al final de cada mes. Però aquesta manera d'utilitzar el llenguatge és molt peculiar per part de Bloc. El que veiem és que vostè de 11:30 a 2 estaran els tècnics, el dia que estarà amb els tècnics, i els dies que no estigui el tècnic, perquè evidentment ha complit el seu horari, vostè se n'anirà, el tècnic se n'anirà cap a casa i vostè se quedarà allí. Però compte, ara veiem que dilluns, per exemple, en aquest fantàstic horari tindran junta de govern tots els dilluns, un dilluns al mes a partir de les 2 tindran també una comissió. Vull dir, està molt ben arrodonit això per estar molt temps amb els tècnics, que ja sé que la seva filosofia política, i no se cansa de repetir-ho en sèrio o en broma, és per què estan els polítics, els tècnics. La meva pregunta és per què estan els polítics, perquè si delega vostè absolutament en allò que puguen pensar els tècnics, i sort que els tècnics són molt bons a l'Ajuntament de Vinaròs, aleshores quin sentit té ser polític d'un partit o d'un altre si al final qui decideix, qui planifica, qui fa allò que hauria de fer un polític ho fa un tècnic. Estos dies estan fora d'aquí
la gent veia la televisió, perquè jo m'enganxava a veure què passava a Vinaròs, i al final de veure una roda de premsa dient, ostres, quin regidor més majo teniu, i jo dia, no, és que és el tècnic, no és el regidor, és que a vegades pareix que qui porta la paella agafa de mànec és el tècnic. En el seu cas és encara més flagrant, perquè els tècnics se'n van a les 2 de la vesprada. En el seu cas és més flagrant perquè vostè mateix ha dit que delegaran els tècnics. En el seu cas és molt més flagrant aquesta irresponsabilitat política perquè no porta qualsevol cosa, porta turisme, porta comerç, porta promoció de l'activitat econòmica. Vostè porta 3 regidories absolutament importantíssimes pel futur de Vinaròs, però vostè està pensant en equilibrar la balança, vull dir, la meva granja fins a les 11:30 i a partir de les 11:30 aniré a l'Ajuntament perquè podré fer les dues coses. Hi ha regidors a la província de Castelló que han dimitit perquè han vist que no arribaven a la feina de polítics i perquè primer era la seva professió. La política, senyor Fontanet, és una passió, no és una professió, i vostès estan pegant la bota a la truita i volen convertir-ho en una professió. Vostès van parlar de l'estat de benestar i tot això, però ara veiem que l'estat de benestar que prediquen era el de vostès. He parlat abans de conciliació. La meva qüestió que plantejo és en aquest horari tan fantàstic que vostè s'ha muntat, perquè se l'ha muntat vostè, deu ser un dels acords de govern, que cada un se munti l'horari que vulgui i no la transparència. En aquest horari fantàstic me pregunto en quin moment vostè se reunirà en el sector comerç, si justament vostè està a l'Ajuntament quan el sector comerç té els comerços oberts. O quan vostè se reunirà en el sector empresari si justament vostè té la paradeta oberta quan ells també tenen la paradeta oberta. És una cosa que hauria de resoldre. No li vull recordar un cas d'estos que no li agrada recordar, com se dia a la campanya electoral que diuen que quan va haver un regidor de participació està allí a la seva torre d'Ívori, Ramon Adell, però estava fins a unes hores en què la gent podia anar. Vostès han acomodat un horari fantàstic, inclús els divendres el senyor regidor s'agafarà la tarda lliure i no estarà amb el poble perquè divendres per la tarda s'agafarà la tarda lliure. Això és la política que hi haurà en 4 anys? Deixar-ho tot en mans de tècnics? Només apareix a les fotos? Està una roda de premsa que vostè ni obri la boca, però la somrisa d'Espanya ha d'estar present en la foto? Si es tracta que és la política que hem de veure, serà molt divertit això. No et toca a tu. Parla el grup municipal de Compromís. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, entenc la seva argumentació, moltes coses i moltes frases de les que diuen no les puc assumir perquè crec que menteixen o crec que fan una política populista, el que vol sentir la gent, i és una opinió com la que vostès han donat i és la meva opinió i crec que és així. No es pot posar vostè com a exemple, senyora Maria Dolores, vostè és funcionària. Jo sóc autònom, granger. Aleshores, vostè, quan va tindre responsabilitat de govern en la legislatura passada, no, en l'altra, l'anterior, vostè sabia que al cap dels 4 anys vostè tornaria a l'escola a fer de mestre. Claro. Pense que els autònoms, els que portem un negoci endavant, tenim que pensar en el nostre futur. I el nostre futur no acaba en aquests 4 anys que estem aquí, sinó que tenim que mirar pel nostre futur. I la nostra empresa. I per això jo, com a granger, no puc deixar-me la meva activitat per a fer-me responsable de les activitats que estic portant en responsabilitat. És molt normal. Per tant, jo tinc que adequar la meva vida laboral en la meva responsabilitat com a regidor. O no, o això és una cosa rara, això és estrany a aquesta vida. Per sort, els grangers poden ser polítics també. No n'hi ha que ser ni mestre ni professor, va ser polític, per sort. I per això li dic que si me fico a les 11:30 no vol dir que a les 10 del matí hi hagi una reunió i jo no me deixi la meva feina per vindre aquí. No vol dir això. Nosaltres, en responsabilitat, tenim les 24 hores, perquè tenim la responsabilitat que tenim. No, jo tinc 24 hores, 25 en retribucions, però 24 hores de feina, senyora Maria Dolores, perquè tenim responsabilitat de govern, perquè portem endavant un poble. Estes per 11 persones... Senyora Miralles, ja ha tingut el seu torn i crec que ningú l'ha interrompit a vostè. No, és que ningú l'ha interrompit i crec que s'ha equivocat també diverses vegades, o sigui que tranquil·lament. Portem endavant un poble i són 24 hores.
I vostè ha estat a l'equip de govern i sap que no se descansa, ni dia ni nit. Doncs per això no són 24, 24 retributives. Ai, 25 a la setmana retributives. Doncs això. Està molt bé que digui que és pecat mortal i vergonyós que es cotitze. Això és el que ha dit vostè, Maria Dolores. Vergonyós que se cotitze? Doncs vaja. Doncs què vol? Que se cobre per assistències? Ara vinc i ara no vinc? No, la cotització vol dir que després tenim diners a l'Estat per a què? Per al benestar. Per això se cotitza, per això se cotitza. I per això se cotitza el que se cotitza dels treballadors. Val? Per això. Només faltaria això, que no cotitzéssim. Treballéssim i no cotitzem. A on estem? Així que, senyor Batalla, entén vostè que un arquitecte tingui l'horari que té, però no entén que un granger tingui l'horari que té. Me pareix perfecte. Me pareix perfecte. Me pareix perfecte que entengui l'horari del senyor Jan, molt bé, però no entén el meu horari, veritat? Bueno, doncs ahí està la discriminació que fa vostè. Ahí està. Ahí se veuen les persones qui són. Ahí està. Què pensa vostè que una persona o un granger no pot ser polític, veritat? Vostè el primer que ho pensa, veritat? Doncs no, doncs aquí estem. En esforç, en treball i en dedicació pel meu poble. I per això estem aquí. I gràcies a les persones que han recolzat aquesta opció. 1.453 esta vegada. Pujant. Per tant, fes-ho veure. No, no pot parlar. Ara li donarem el turno a Juan Amat i després tindrà... perdó, parla Jan Valls, tots som. A mi m'agradaria dir que el 75% de les hores que farà el senyor Fontanet i jo mateix seran pel matí i això ja demostra una diferència. Sí, el 75% de les hores. Després, tot i que els funcionaris desenvolupen la seva tasca durant el matí, això no vol dir que els vinarossencs i les vinarossenques es mereixin ser atesos per les tardes. L'Ajuntament té que estar obert 24 hores i aquest serà el nostre objectiu. Aquí nosaltres no som ni assalariats ni funcionaris. Som autònoms. Autònoms al nostre treball. Quan reduïm el nostre treball, perdem treball. Deixem de guanyar diners. Per poder adaptar el treball parcial a l'Ajuntament amb la feina pròpia, que és de sentit comú, com tots comprendran, i és necessari per no abandonar el nostre treball i no quedar exclosos del mercat laboral ara i en el futur. En cap cas vol dir que tindrem més disponibilitat horària, perquè el nostre compromís a l'Ajuntament és total. I res més, de moment. Gràcies, señor Amat. Gracias, señor alcalde. Bueno, en primer lugar, referirme a la intervención del señor Fontanet. Señor Fontanet, autónomo no es solo usted. Ha habido mucha gente que ha sido autónomo y ha desarrollado labores de gobierno, concretamente en la anterior legislatura, el propio alcalde, y desde luego no cargó la seguridad social a las arcas municipales. Desde luego, cuando acabó su etapa de gobierno, no tenía derecho a paro por la gestión desarrollada en este ayuntamiento con cargo al conjunto de los contribuyentes. Y desde luego que usted me hable de que podrían cobrar por asistencias. En el actual equipo de gobierno hay gente cobrando por asistencias. Ese doble discurso en el que parecen presentar el cobro por asistencias como algo, un privilegio, cuando realmente no lo es, y prueba de que no lo es que ustedes han decidido cobrar en base a nómina. Y lo han decidido ustedes. Y la realidad es que hay medio equipo de gobierno que cobra por asistencias. Si tan mal, ¿que no cotizan? ¿Que no trabajan? ¿Que están desarrollando sus labores en el mercado subterráneo? Es que ustedes tienen un doble discurso que desde luego insulta la inteligencia del ciudadano medio. Si ustedes consideran que las asistencias no es el modo retributivo adecuado, quítenselo a la mitad de sus concejales del equipo de gobierno, que lo tienen. ¡Qué casualidad! Todos aquellos que tienen trabajo, todos aquellos que compatibilizan su sueldo en base a la nómina de su trabajo con las asistencias. Miren, en la vida uno puede tomar la decisión que considere oportuno, pero es conveniente ser coherentes. En el anterior equipo de gobierno había gente asalariada, habían autónomos y habían concejales en paro. Se adoptó un criterio, el que se consideró más adecuado para gravar lo menos posible las maltresas ascas de este ayuntamiento.
y se aplicó a todos, con independencia de cuáles eran sus circunstancias personales. Porque ustedes hablan de priorizar el interés común y nosotros, a diferencia de ustedes, además de hablar, lo practicamos. Son ustedes los que se han hecho un traje a medida en función de las circunstancias personales de cada concejal del equipo de gobierno. Y eso es una vergüenza. Y eso es una vergüenza. Ustedes decidieron, en lo que para mí es un engaño palmario, hacer o aprobarse unos incrementos salariales desde todo punto de vista desproporcionados. Los que hablaron de reducción de privilegios, el alcalde se subió el sueldo un 60%. Y si sumamos los costes de la seguridad social, más de un 110% con respecto al anterior. Engaño, abusivo y obsceno. Además de eso, decidieron aprobarse 5 dedicaciones parciales. Veníamos de un gobierno anterior que no tenía ninguna. Ninguna. Y, por cierto, no lo debieron hacer tan mal los que estuvieron, puesto que mi grupo ganó las elecciones. Pasamos a un nuevo gobierno con 5 dedicaciones parciales, los que no tenían que vivir de la política. Desde luego que no vivirán ustedes de la política, seguramente porque los ciudadanos de este municipio, en cuanto tengan ocasión, les desplazarán de ella. No por nada, sino sencillamente por haber mentido. Por haber mentido. No solo eso, también nos parece obsceno, ya no las dedicaciones parciales, bajo nuestro punto de vista desproporcionadas, sino los criterios en base a los cuales se dieron. Lo normal, si alguien considera que este ayuntamiento requiere de 5 dedicaciones parciales, es que se atienda a las necesidades del área para darlas. Que el alcalde y el equipo de gobierno de turno valore. ¿Qué área necesita más tiempo? ¿Gobernación? ¿Hacienda? ¿Servicios sociales? Pues apliquemos la dedicación parcial ahí. No hicieron eso. Ustedes distribuyeron las dedicaciones parciales en base a la situación personal de los concejales y se llevaron la gratificación de la dedicación parcial, casualmente, todos aquellos que en el año anterior en su declaración de bienes evidenciaban no haber tenido un trabajo remunerado, por lo menos continuo. Obsceno, señor alcalde, obsceno. Las dedicaciones parciales abusivas, los salarios incrementados y encima los criterios en base a los cuales se dan aquellos que no venían a vivir de la política, aquellos que venían a dar ejemplo, aquellos que eliminan una plaza de parking y lo venden como una reducción de privilegios. Pues ¿cómo califican todos ustedes las subidas de sueldos? Y llegados a este punto, ahora aprobamos un cambio de horarios en 2 dedicaciones parciales, fundamentalmente porque han cambiado sus circunstancias laborales. Es que es un insulto a la ciudadanía. Es que se supone, o debería de ser así, que cuando ustedes consideran dar una dedicación parcial a las áreas de turismo y al área de urbanismo, deciden establecer los horarios que establecieron, se supone, pensando en las áreas que gestionan. Por lo tanto, si quieren cambiar los horarios que van a dedicar a esas áreas, al menos tengan ustedes la vergüenza de justificarlo en base a las necesidades del área y no de sus circunstancias personales. Nadie les obliga a ser políticos. Nadie. Por lo tanto, bajo nuestro punto de vista, en lo que es una concatenación de errores, engaños e inmoralidades, estamos ante el último. 3 meses, 6 plenos, y aquí no se ha hablado de plan de emergencia social. De lo que ustedes hicieron bandera no ha pasado por los plenos. Aquí estamos ansiosos algunos de hablar de la auditoría porque estamos seguros que podrán en valor la gestión económica del anterior equipo de gobierno. No sé si es que sean conscientes de eso y ahora la tienen en un cajón o que sencillamente no sabemos qué hacer para callar a nuestras bases a los que les prometimos ciertas cosas y ahora las expectativas es muy difícil de cumplirlas. Pero bueno, en cualquier caso, no puedo dejar de referirme a la intervención del señor Valls. Es que los ciudadanos merecen ser atendidos por las tardes. ¿Y se ha dado cuenta cuando han cambiado sus circunstancias laborales? ¿No lo pensaron ustedes hace 3 meses cuando decidieron poner los horarios que pusieron? Es que realmente sus argumentos se caen por su propio peso. La realidad es cuál es, que llevan 3 meses tomando decisiones en base a sus circunstancias personales y encima, además, en cuanto cambian, cogen y adoptan una decisión que pasan por el salón de plenos. Vergüenza, señores, vergüenza. Ahora, eso sí, son ustedes de Podemos, del PSOE, de ACORD, del Bloc. Perdona, de ACORD no, del Bloc, de Compromís, del PSOE y de Podemos. Y esos señores lo tienen ustedes todo justificado, porque son buenos por naturaleza. Pues no. Hay inmorales, hay engaños, hay sinvergüenzas en todas las formaciones políticas y, desde luego, estas decisiones, bajo nuestro punto de vista, además de ser un engaño, son obscenas y, desde luego, reflejan cuál es la forma de gobernar de los nuevos gobernantes que vinieron a dar ejemplo, pero el ejemplo se lo dejaron en la campaña electoral y, en cuanto han tenido labores o han desarrollado labores de gobierno, se han puesto en evidencia no solo sus contradicciones, sino, desde luego, lo endeble de su discurso. Gracias.
jubilar al señor Amat. Vamos a hacer un segundo turno. Vale, parle senyora Miralles. Bueno, pues jo el primer que tindria que fer, senyor Domènech, primer corregir-lo en diverses coses. Primer, jo no menteixo, el que menteix és vostè, perquè el dia 9, quan se va aprovar el 9 del 3 de 2010, és quan se va aprovar la moció en la qual vostè va votar a favor d'esta llevada de dedicació exclusiva del senyor alcalde i posar el senyor Romeu en 2000. No ho puc dir jo, ho va dir vostè, i la moció posava la situació econòmica dels ajuntaments no és fàcil davant la davallada en els ingressos com a conseqüència de la greu crisi econòmica. Segur que ara no n'hi ha, tots estem treballant. Per tant, ens veiem obligats a reduir les despeses que són prioritàries. Davant la disminució d'activitat en els serveis tècnics municipals, entonces, per la davallada de la construcció, cal reduir les despeses i per la qual cosa s'acorda el següent. Eliminar el règim de dedicació exclusiva al senyor Javier Balada Ortega i després també mantenir la dedicació exclusiva del senyor Romeu, però en 2.000 euros anual. Esta no és mentira, això està en un ple i això pot anar tot el món, que és el ple ordinari del 9 del 3 del 2010. Jo de mentires no en conto. Me podrà acusar d'una altra cosa, però de mentirosa no. Segona, un altre error. Funcionària no, senyor, ojalà, perquè oposicions no n'he fet. El que passa és que jo estic treballant en un col·legi concertat, que està mig camí en el que és un funcionari i de lo que és una empresa privada. Perquè resulta que un col·legi concertat se sostén en fons públics, per la qual cosa jo pertany a l'empresa privada. La diferència que hi ha és que me paga la Generalitat o Conselleria. És la que me paga tots els mesos. Segona, una altra cosa que li volia comentar. Entonces, lo que vostè m'està dient de que vostè ha de compatibilitzar la seva faena, perquè ara li ha canviat les circumstàncies, en la faena que té l'Ajuntament, escolta, jo vaig ser regidora de Cultura i ja li vaig fer la pregunta, vaig ser tenient alcalde, en tot moment vaig treballar i jo penso que no vaig fer-ho tan malament. Jo no vaig agafar cap dedicació exclusiva, jo assistia per comissions. I el que vull que deixi ben clar és que assistir per comissions no significa que me paguen i m'ho posa a la butxaca. No, senyor, passa per Hacienda. Passa per Hacienda, que ningú es pense que aquests diners no se declaren. És a dir, jo cobro una nòmina del puesto que jo estic treballant. Jo cobro per assistències d'aquí a l'Ajuntament 514, que per cert 525, perquè aquí s'han pujat tots els sous, però l'oposició ens han baixat. Això també cal que dir-lo. És a dir, hi ha hagut un reparto desproporcionat. Ens ha baixat molt poquet, 25 euros no van a cap puesto, però tots els han pujat, però resulta que a l'oposició ens han baixat 25 euros. És igual, farem labor social, que per això estem. I l'altra cosa és el que m'està dient de que té que compatibilitzar. Què farà vostè quan acabarà de ser polític? A veure, això no és un problema que jo tinc jo. Vostè sabia a lo que se presentava. Sabia el que exigia, i vostè no és un novato que ve ara que ha caigut del cel, perquè jo puc entendre d'una altra persona. Vostè fa 8 anys que està a l'Ajuntament i sap com funciona. I vostè aquí el que ha fet és, el que té que fer, si ha de tenir faena a la granja, que és granja, que me pareix estupendo, com jo soc professora, i a part m'està dient que jo, damunt de que s'està pagant autònomos, escolta, jo també m'estic pagant autònomos perquè desenvolupo una altra activitat per la tarda, i perquè sigui tot legal, estic assegurat, me paguen per comissions i pago autònomos. Així és que a mi no me critica, que jo no cotizo a la Seguretat Social perquè cotizo una barbaritat. I ben contenta que estic de pagar impostos perquè se puguen després fer coses al nostre poble i a tot arreu. Aquesta és la cosa que li volia dir. Vostè diu que no pot comptabilitzar? Doncs bueno, si vostè se'n dona compte que la feina de granger no la pot fer, doncs el que té que fer té que ser honest, té que renunciar, de dir, doncs no vull cobrar la dedicació exclusiva, doncs cobraré per assistències, si vol cobrar per assistències, i si no, se'n va per a casa. Quanta gent hi ha que renuncia perquè no pot comptabilitzar la feina? Per quanta gent hi ha? Moltíssima. Han fet números i han dit això no puc portar-ho perquè hi ha molta feina, vostè ho ha dit. Hi ha una volumetria en aquest ajuntament molt gran, és un ajuntament que gestiona més de 20 milions d'euros, que no és moco de pavo, són molts de diners i se tenen que prendre moltes decisions i s'hi té molta dedicació. És a dir, tots hem tingut dedicació, tots hem estat entregats, tots hem fet esforç i tots hem intentat fer-ho el millor possible. Quan se dedica? De nit i de dia i quan el sol se ponia, perquè està a les 24 hores de servei. A mi no me vinguen tonteries de que vostè, perquè té la granja, que farà després? Doncs bueno, ho sento, Dice-seu, vostè té que sopesar, això és una balança, tinc això i tinc això. Jo puc fer les dues coses, perfecte, jo ho aprovo, com jo puc fer-ho. No pot fer-ho? Doncs automàticament renuncia a una de les dues i deixa pas a una altra, ni més ni menys, però se té que ser honorable, perquè el que ha fet, damunt de posar aquesta dedicació, per mi és vergonyós, és poquètic i mos han enganyat perquè damunt han predicat una política vostè de dalt per a baix i de baix per amunt, però al final, mira,
Aigua a les meves patates, tots els mesos a cobrar 1.300, a la saca, més a part de lo que cobrarà de granger, pues estupendo, pues així estupendo. Si no pot comptabilitzar, faci el favor de deixar-ho i renunciar. Senyor Batalla. Bé, en primer lloc, no sé com fan vostès els números... Un moment, suposo que en la intervenció anterior, no sé si prenen acta, que havia que dir dedicació exclusiva, volia dir dedicació parcial. Ja, perdonem. Bé, seria molt fàcil haver criticat durant 4 anys al Partit Popular per coses que enteníem que era una manca d'ètica. No seria normal per part de polítics d'esquerra que ara, perquè la manca d'ètica la tenen gent que en teoria està també a l'esquerra, calléssim, no? Vull dir que si ens pareix algo que és poc ètic, ens pareix tan poc ètic, personalment, el que podia fer el Partit Popular, com pot ser poc ètic el que puguen fer vostès. Això en aquest cas em sembla poc ètic. A més, aquesta manera de manejar les xifres, el senyor Jean Valls, jo conto de matí el temps en què els funcionaris poden estar. La proporció seva és 50% perquè conto fins a les 2 de la tarda, és 12:30 de matí i a partir del moment en què no estan els funcionaris són 11 hores i mitja, però en el cas del senyor Domènec Fontanet la proporció és encara més escandalosa derivada cap a la tarda, però com que volen obrir i que això sigui un ajuntament de guàrdia, com les farmàcies, doncs igual si obrim 24 hores, tranquil que estarà tot arreglat. Me crida molt l'atenció aquesta part èpica, que he de reconèixer que jo mai aconseguiré, perquè vostè l'aborda, la èpica de portem endavant un poble i tot això, no? I sobretot me molesta moltíssim, però no per mi, sinó per la manera de saber que hi ha gent en responsabilitat civil, com vostè té aquí a l'Ajuntament, que és capaç de catalogar i classificar i en un to classista, però aprofitant-lo per a vostè mateix, diu que és un granger que es dedica també a la política. No sé si té algun problema transgeneracional amb professors, amb funcionaris, amb tot això, però bueno, això és un tema que podríem presentar una moció per al pròxim pleno, si li sembla bé, però sempre este argument barato, baix, rastrero que vostè se gasta d'atacar a vostè, claro, com són funcionaris, què passa, que no paguem, no? Nosaltres, com ens toquem d'allò, no fem res, no? Vostè és granger, cuidado. Vostè se'n pot anar a mes d'agost tranquil·lament, mirem si no li molesta, se'n pot anar a mes d'agost havent cobrat de l'Ajuntament i en l'horari que dia que estava a l'Ajuntament vostè estava a la seva granja perquè havia nascut els pollets tranquil·lament i vostè estava a mes d'agost al mateix temps a la granja i cobrant d'aquí. Però vostè és un pobre granger que el dia 18 de maig de 2012 registra una empresa Tademac Europe, societat limitada, dedicada a servicios educativos, sanitarios, ocio y entretenimiento. Domicilio Ángel Giner Rivera 2, administrador únic Domènec Fontanet en un capital inicial de 3.030 euros. Suposo que seria per repartir pollets pel món, seria aquesta empresa, o no ho sé, però no és només un granger, és que no venga aquesta imatge tan, ja sabeu jo que no he arribat a res, sóc un pobre granger, i algun dia suposo que explicarà això, aquesta empresa Tademac Europe, a sant de què? A més, una empresa que com a gran regidor de promoció d'activitat econòmica no ha fet ni una activitat en 3 anys, però bueno, suposo que vostè coneixerà els problemes que tenen per a tirar endavant això. Ens pareixeria bé aquest horari, seguint els paràmetres de la transparència, si publiquessin cada setmana l'agenda de la seva activitat. Ens agradaria veure penjada a la web què ha fet el senyor Domènec Fontanet i el senyor Hugo Romero, Maribel Vives i tots els regidors, perquè es tracta d'això. Ens agradaria veure-ho. Però sobretot en el cas d'aquells regidors que a una certa hora tanquen les dependències municipals i ningú sap el que passa allà dins. Ens agradaria també que els regidors que tenen nòmina com vostè en un horari fora d'aquí, perquè evidentment a les 11 del matí pots dir que ha estat el regidor, no està, sí que està. Vostès haurien de fitxar, és una cosa que haurien de plantejar, fitxar tots els dies en l'horari que han de vindre. Jo dic com una aportació, podrien fitxar els que treballen en nòmina. Per altra banda, també haurien de rendir comptes a tots. A tot el poble han de rendir comptes de què han fet esta setmana o aquella, no contar-nos què ha fet el tècnic. No, que ha fet vostè, per exemple, de 2 a 3 i mitja, els dies que ha de vindre de 2 a 3 i mitja, o de 5 a 8 de la tarda, perquè els dimecres podríem fer algun tipus de, no sé, vostè vindrà a les 11 i mitja, acabarà a les 3 i mitja, tornarà a les 5, se n'anirà a les 8. Això és molta feina per un granger, senyor Fontanet. Aguantarà o no aguantarà? No sé, nosaltres els funcionaris aguantaríem, segurament aguantaríem, però vostè que és un pobre granger, bueno, en una empresa que no xuta, perquè no sé per què la van crear, no sé, com a pobre granger que es dedica al turisme i a l'activitat econòmica i també al comerç, no sé,
què ens pot aportar vostè com a polític, a part de dir que ha guanyat 1.400 vots, que això l'honora a vostè i sobretot al senyor Jordi Moliner, què ens pot dir d'això? Jo mai l'atacaré per ser granger. Granger és la seva professió, política la seva passió. Si mos falla la professió, si la passió mos molesta la professió, tot el món ha sacrificat tota la seva vida, les passions, per poder complir la seva professió. Però a vostè és un complement molt bo, tindre 1.000 i pico euros. I aquesta és la manera de fer política de vostès. Ja poden dir que han agafat les regnes del poble i que vostè l'han triat perquè el poble depèn de mi. Lamentablement, aquest poble, aquests propers 4 anys, no tindrà cap pla estratègic de turisme, ni cap pla estratègic econòmic, ni cap pla estratègic de comerç, perquè lamentablement la persona que està al front no té ni idea de ninguna d'aquestes 3 àrees, sinó que delegarà en els tècnics, que poden ser molt bons, però en alguna cosa s'ha de notar quan mana el PP, o quan manen vostès, o quan estava el PBI. Alguna cosa s'ha de notar que no la mà dels tècnics. Aquest any han dit que els pressupostos estaven ja tancats i que no podien fer res. Han seguit fent el ranxo mariner, que totes les famílies de Vinaròs poden pagar 28 euros per cap i surt un sopar per 100 euros, és una cosa molt assequible. Ni això han aconseguit canviar vostè ni suggerir. El pressupost estava tancat, però aquestes coses, vostès no tenen la culpa de res, excepte pujar-se el sou o canviar-se l'horari, a més no tenen la culpa de res, ja ho entenc això. Però ens esperen 4 anys que si vostès han de ser els pilars de l'economia, ho portem clar. Domènec Fontanet. Sí, gràcies. Segueixo dient el mateix. És adaptar el que és l'horari laboral en la flexibilitat en l'horari de regidor i de responsabilitat. I per tant vostè dirà, o vostè me criticarà, o vostè dirà que no farem res entre 4 anys, fa 3 mesos només que estem i la faena s'ha fet i se veurà. En el resum que farem demà presentarem el que s'ha fet en 100 dies, en el resum de 100 dies i en 3 mesos que hem estat treballant. No me vulgui ara a mi responsabilitat de que no s'ha fet un pla d'emergència de comerç o no s'ha fet un pla de no sé què, quan en realitat fa 3 mesos només que estem en responsabilitat de govern. Per tant, no me puc explicar. Això m'ho podrà dir d'aquí de 3 anys, quan vostè veurà que les coses s'han anat fent, que Vinaròs ha tirat cap avant i que les regidories de turisme i comerç, com les altres regidories, canviaran, i canviaran de la manera de fer política d'aquest poble. I no se valora només pels 28 euros d'un menú, senyor Batalla, perquè si això vostè se pensa que la gent pensa que per 28 euros d'un dinar o d'un menú és el que se té que fer els canvis, ahí estan els canvis que vostè faria. Apretar el que és més l'economia de qui suporta la feina del poble, que són en aquest cas el sector gastronòmic. Això és el que vostè voldria, veritat? Però bueno, se farà el que se farà i se faran totes les actuacions que se tinguin que fer. I tens el temps, ja me podrà criticar durant aquests 3 anys, que n'hi ha de temps. Senyor Batalla, com sempre m'ha criticat, doncs ja vindrà el moment. Ja vindrà el moment. No, jo no, no he obert mai la boca. No he obert mai la boca amb tu. No, ha fet oposició i ja està. Ara ho entenc, la postura que té, perquè vostè està a l'oposició, jo estic governant i és normal, Però nosaltres seguirem fent el que tenim que fer, que és tirar endavant el que són les responsabilitats de govern en aquest Ajuntament. Juan? ¿Qué? Juan Amat. Gracias, señor alcalde. Efectivamente, yo coincido con usted, señor Fontanet, en algunas cosas y en otras no. Y desde luego en lo que acaba de decir, rotundamente no. No hay que esperar para ver las cosas que han cambiado en este pueblo. Ya han empezado a cambiar. Lo que pasa es que aquellos cambios que prometieron no están. Y sin embargo hay otros cambios que no prometieron y que ocultaron. Porque no es lo mismo tener un alcalde que cobre 23.400 euros al año a tener un alcalde que se suba el sueldo más de un 110%. Per favor, demano respecte als regidors. No es lo mismo tener un alcalde que cueste a este ayuntamiento 23.400 euros al año a tener un alcalde que cuesta un 110% más que el anterior. No es lo mismo tener a un alcalde que desde luego se sube el sueldo más de un 60% por mucho que se preocupen traer una cleca a estos plenos que interrumpen, con la impunidad propia de aquellos que son de Podemos, porque los de Podemos en este municipio, según parece, tienen bula. La realidad, ¿saben cuál es? Que empiezan a tener ustedes que oír la crítica... Ningú ha interrompit en impunitat. Crec que la interrupció ha sigut controlada i no n'hi ha ni cap impunitat.
No, si me refería a las interrupciones del Pluviio, también a las de usted, o sea que tampoco, que también es de Podemos. En cualquier caso, como decíamos, tienen ustedes que empezar a asumir y a encajar las críticas, y mal cuando aquello que han dicho dista tanto de aquello que hacen. Por lo tanto, señores, ha llegado el momento de reconocerles una virtud, la transparencia. Desde luego que son ustedes transparentes. No hay nada más transparente que la auditoría que prometieron y que desde luego estamos ansiosos porque nos la traigan, y desde luego aquí ni está ni se le espera. No hay nada más transparente que el plan de emergencia social, una concejala de servicios sociales que en 3 meses no ha tenido una intervención pública más que para salir a decir que se aprobaba una modificación presupuestaria para utilizar el fondo de contingencia social habilitado por los presupuestos elaborados por el Partido Popular y aumentar las ayudas de emergencia, para lo cual estaba el propio fondo de contingencia. En cualquier caso, lo que se evidencia es que ustedes hicieron una campaña electoral basada en prejuicios y en mentiras, y han tardado 3 meses en evidenciar lo que son políticos que hablan mucho pero que hacen poco, políticos que hablaban desde el desconocimiento de lo que era este ayuntamiento y ahora se ven en la necesidad de justificar sus importantísimas contradicciones. ¿No sabían ustedes lo que cobraban los concejales del anterior equipo de gobierno? Porque una de dos, si no lo sabían, desde luego manifiestan un desconocimiento de lo que era la realidad municipal importante y preocupante. Y si lo sabían, reconozcan ustedes que ocultaron en campaña electoral que si accedían a la alcaldía, que si formaban gobierno, iban a aprobar subidas de sueldo muy considerables. Lo ocultaron porque sencillamente, pues eso no era progre, eso no era de izquierdas. Y desde luego yo me refiero también a la intervención del señor Batalla. Yo entiendo que cada uno tiene los prejuicios que quiere tener. En cualquier caso le podrá parecer poca ética las retribuciones que tenían los miembros del Partido Popular. Lo que no me podrá discutir es que eran inferiores a las que tienen los actuales de Podemos, PSOE y Bloc. Desde luego, aquellos que vinieron con grandes promesas, lo que nos hemos encontrado son penosas realidades. Y como decíamos, lo más importante y lo que espero que el señor alcalde, que es el máximo responsable de las decisiones que propone, adopte este pleno, de una explicación. Obscenas nos parecieron los criterios en base a los cuales se dieron las dedicaciones parciales. Y escandaloso nos parece los criterios en base a los cuales se cambian. Ustedes evidencian lo que pasó. Un acuerdo de gobierno con distintas formaciones tiene sus costes. Y desde luego los costes en este caso eran en forma de dedicaciones parciales. Muy bien remuneradas, porque a mí que me explique a ver qué ciudadano de este municipio, trabajando 25 horas semanales, tiene la retribución que se han puesto ustedes a sus jornadas parciales. Que me lo expliquen, porque desde luego lo más insultante de todo es que además de tomar ese tipo de decisiones, después parece que nos hacen un favor al conjunto de la ciudadanía, que nos han hecho el gran favor. Pues no, yo les invito, no nos hagan ustedes esos favores, renuncien a sus dedicaciones parciales. El Partido Popular dio ejemplo de que este gobierno, de que este ayuntamiento se podía gestionar con un gobierno sin dedicaciones parciales. Y yo no les pido tanto, Lo que les pido es que si entienden ustedes que requieren dedicaciones parciales, al menos las pongan en función de los criterios del área a gestionar y no de las necesidades personales de los concejales. Y lo que nos parece obsceno, y esperamos una explicación del señor alcalde mínimamente coherente, es que nos explique. Cada vez que cambien las circunstancias personales de los concejales, ¿van a cambiar sus condiciones laborales? Pues francamente, nos parece vergonzoso y preocupante. Y desde luego eso es lo que entendemos merecen una explicación los vinarocenses, y desde luego aquellos que prometieron o criticaban que no se tenía que vivir de la política, no solo están viviendo de la política, sino políticamente morirán en ella más pronto que tarde. Gracias. Crec que la al·lusió és tan lleugera que no val la pena entrar. Un minut. No era cap referència a les nòmines, senyor Amat, sinó era una actitud política davant de la vida. És a dir, si em sembla malament allò que feien vostès, ara no puc tapar-me els ulls i la boca i dir que el que veig me pareix bé. Bé, és curiós que com avui el plenari, com ara se veurà, no tenia punts massa complicats, sempre n'hi ha qui té que buscar, perquè el dia que té que donar-se visibilització, quan no n'hi ha moltes possibilitats, té que ser el dia del plenari. Diu un vell professor meu que quan en una argumentació n'hi ha molts adjectius és que n'hi ha pocs arguments. I això sol passar avui, se senten una i altra vegada els mateixos adjectius, escandalós, no sé quantos... Tots vostès saben que el tema d'avui no donava per a tant, i a més que és molt bonic trufar-lo de fal·làcies continuades.
des del moment en què se van plantejar el tema de les dedicacions parcials, jo sí que tinc que donar-li la raó al senyor Amat, per què aquesta doble moral de dedicacions parcials per un costat i d'assistències per l'altre? Doncs sí, perquè segurament no vam tindre, per la nostra falta d'experiència, la decisió suficient per a convertir-ho tot en el que té que ser salaris alts o baixos, però tots els treballs que es fan deuen ser salaris i en tots els ajuntaments normals la gent que treballa per l'Ajuntament cobra. Aquesta és la realitat. A partir d'ahí, l'únic ajuntament on no se cobra així és en Penyíscola. La falta d'ètica continuada és un argument que, si no va justificat, només demostra el doble rasero del que l'aplica. La senyora Miralles ha comentat diverses vegades, però jo no vaig entrar en detalls perquè, en fi, tinc més respecte per als espectadors, i és dir que quan ella era membre del govern cobrava més del que cobra qualsevol dels tinents d'alcalde actual. No cal dir que el senyor Balada cobrava més que l'actual alcalde quan era regidor d'Urbanisme i, des de luego, entre altres qüestions, n'hi ha que dir que les circumstàncies, òbviament, poden variar, però no que no se poden dir coses que no són. I la senyora Miralles sol tindre una certa falta de memòria de quan el PBI governava, quins eren els salaris que aleshores tenien, etc. I no me desmentiran alguns dels aquí presents. El tema, repetit també per part del senyor Batalla, de que l'horari de regidors no coincideix amb el dels tècnics més que fins a les 2, ell sap que és mentira. Molts funcionaris estan aquí fins a les 3 i alguns estan més enllà de les 3 perquè, com vostè bé ha dit, tenen una disposició horària. El senyor Batalla ho sap, però ho solta per si acas alguna persona que està aquí no ho sap. Respecte a la situació d'atendre per la tarda, ja ho ha explicat el regidor Jan Valls, el regidor no només treballa en tècnics, treballa també amb la ciutadania i per tant tindré un horari més ample d'atenció. Però tots vostès saben, tots els que han intervès avui, que l'horari que se col·loca parcial i que se col·loca com a referència perquè la llei obliga als horaris parcials, per exemple, a l'horari total d'este alcalde no li obliga la llei a dir quines hores estaré, que me convindria molt, i també ens convindria molt fitxar. A mi me convindria molt fitxar perquè realment se veuria que li regalo moltes hores a l'Ajuntament, perquè vull, però vull dir, no, ho dic per el que s'ha dit que els regidors fitxen, seria molt convenient. Jo estic a favor, ojalà la llei ho permetera, i tots vostès saben que és així. Nosaltres, el senyor Amat ens ha acusat de temes diverses vegades ja de no ser efectivament políticos expertos y con el colmillo retorcido que ho sabíem tot antes d'entrar. Efectivament, estem aquí per això, perquè considerem que ja s'ha acabat l'època dels polítics amb experiència i amb massa experiències en alguns camps i que la gent el que volia era ciutadans de peu. I efectivament, els ciutadans de peu, que són els que representen al poble segons la Constitució democràtica, estan aquí i tenen que tindre un temps d'aterritxatge i tenen que col·locar-se al puesto, efectivament. Els polítics experts ja ho saben tot, ja saben on està la caixa A, la caixa B, però ho saben tot, absolutament. Més enllà d'això, crec que quan aquí se parla que efectivament en la legislatura anterior a algunes persones quan han sortit ja no han tingut dret al paro, no, algun exalcalde al paro no, a un altre treball molt ben, a un retiro molt de lujo, vull dir que això jo crec que tenim que, no, però que som conscients de que no diguem que no n'hi ha aquesta sortida. De fet, entre els diputats, molts exalcaldes que han perdut democràticament la seva cadira estan avui col·locats en la Diputació, que és l'últim reducte que li queda al seu partit i que esperem que a partir del 20 de desembre siga l'últim a nivell general. A partir d'aquí, quan aquí se parla de l'interès comú i de... S'ha dit textualment que immorals n'hi ha en tots els partits. Jo crec que en el partit del senyor Fabra, Rus, Blasco, Gürtel, etc. n'hi ha més immorals que en altres partits. No dic que estiguen aquí. Bueno, però com el temps passa, fins que no passe, no ha ocorrit. Si vostè és adivino, a més de diputat, pues entonces, estupendo. Per tant, quan aquí s'acusa de mentir, jo crec que tots els partits tenen un currículum molt llarg.
Aquí en aquesta bancada estan els senyors que van dir que el Col·legi Jaume I ja estaria construït a aquestes alçades, en fi, tantes coses, ja no vaig a parlar de la Fórmula 1 i de tantes històries que ens han passat per damunt. Al final, i conclouré ja perquè queden altres temes i no vull avorrir els ciutadans que estan aquí, ha dit que aquest alcalde costa prou més que l'anterior. Esperem que al final de la legislatura el poble pense que, a més de costar-ho, ho val. ...30 segundos. Gracias, señor alcalde. Simplemente recordarle, ha hecho una intervención larga como la de todos los que le han antecedido en el uso de la palabra, pero no me ha explicado lo fundamental. Los criterios en base a los cuales se cambian los horarios. ¿El interés general o las necesidades personales de los concejales? A ver si usted está tan prolijo en la explicación a esta pregunta. Bé, no és un moment de debat, com vostè sap, però no tinc més que contestar-li que efectivament s'ha adaptat a les circumstàncies professionals i a la necessitat del servei, a les dues coses. No, jo crec que l'anterior alcalde també aniria a la seva empresa algun rato, que vostè també, quan era consellal d'Hacienda, també atendria els seus casos. No, claro, se cobrava només, teòricament, per anar a un pleno, a una assistència, i tot el demés se feia gratis. Bé, si les pareix, passarem al punt següent. Ah, perdó. N'hi ha que votar. No, cal votar. Estem en una democràcia encara. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Amb els vots a favor de Som Vinaròs, Partit Socialista, Compromís, i el vot en contra d'Acord, Grup Independent i Grup Popular, es pot aprovar. S'aprova per majoria. El punt 5è és la proposta d'aprovació del compte general de l'exercici 2014, és l'expedient 6.653. Se somet a aprovació la següent proposta. Primer, aprovar el compte general de l'exercici 2014, tal com estableix l'apartat quart de l'article 212 del Reial Decret Legislatiu 2/2004 del text refós de la Llei d'Hisendes Locals. I segon, remetre a la Sindicatura de Comptes en compliment d'allò que estableix l'apartat 5 de l'article 212 del Reial Decret Legislatiu 2/2004. Hi ha algun comentari? Passem, per tant, a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Amb els vots a favor de Som Vinaròs, Partit Socialista, Compromís, Grup Popular i l'abstenció d'Acord Ciutadà i PBI es pot aprovar. S'aprova la proposta. El punt 6è, que estava previst, ha sigut retirat en Junta de Portaveus, donat que alguns grups han mostrat la seva voluntat de negociar algunes esmenes. Passem, per tant, al punt 7è, moció presentada conjuntament pels grups municipals en relació als refugiats. És l'expedient 11.027. Té la paraula la regidora Mabel Vives. Perdó, tenim que votar prèviament la urgència. Vots a favor de l'urgència? Vots en contra? Abstencions? Per unanimitat se pot aprovar l'urgència. Ara llegirà la proposta la regidora. Perdó. La proposta. La moció. Se llegeixen els acords primer. Se somet a aprovació la següent proposta. Primer, donar suport a les vies diplomàtiques existents i promoure la creació de totes les que resulten necessàries per actuar amb determinació en la recerca de la pacificació dels països en conflicte. Segon, col·laborar amb els països de trànsit per a la protecció de les seues fronteres i lluitar contra les màfies que es lucren amb aquesta tragèdia humana. Tercer, l'Ajuntament de Vinaròs s'adhereix a la xarxa de ciutats d'acollida. Quart, donar difusió a totes les iniciatives que es porten a terme per les administracions públiques i ONG per tal de facilitar l'acollida de les persones desplaçades, com de recollida de fons. Cinquè, facilitar la creació d'un grup de treball entre els serveis socials municipals, CEAR Espanya, Creu Roja i altres organitzacions locals que treballen amb persones refugiades
per definir les mesures que s'han d'adoptar des de l'Ajuntament per a poder acollir persones refugiades al municipi. 6. Comunicar aquests acords a la Diputació de Castelló, a la Conselleria de Benestar Social, al Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat, així com al Ministeri de l'Interior. 7. Facilitar la col·laboració amb totes les ONGs i agències que treballen en aquest àmbit. I 8. Facilitar la creació d'un compte corrent solidari d'ajuts a ACNUR i Creu Roja mitjançant la publicació en els mitjans de comunicació públics de Vinaròs. Llegirà la moció completa la regidora Mabel Vives, ara sí. Només el conflicte de Síria ha provocat el desplaçament de 4 milions de persones segons ACNUR. A Turquia en romanen aproximadament 2 milions. El Líban, l'Iraq, Jordània, Egipte i altres països nord-africans es reparteixen quasi la totalitat de la resta. Alguns refugiats han preferit continuar el camí. Per això, entre altres nacionalitats, molts siris formen part de les 264.500 persones que han arribat a territori de la Unió Europea a través de la Mediterrània, des de gener fins al 14 d'agost d'aquest any 2015, segons ACNUR. La tragèdia de Lampedusa, a l'octubre del 2013, en què van morir 368 persones, va marcar una desgràcia de fita a la Unió Europea. Les reaccions dels dirigents comunitaris i nacionals ens van induir a pensar que es posarien en marxa solucions perquè no tornés a repetir-se una tragèdia humana d'aquelles dimensions. Per desgràcia, 2 anys després seguim assistint a morts no només a la Mediterrània, sinó per tot el territori europeu, de persones innocents, l'únic propòsit de les quals és fugir de la guerra o de la misèria. Avui, la tragèdia és que milers de persones desesperades que fugen de la mort estan disposades a arriscar la seva vida i, en massa ocasions, a perdre-la. No podem acceptar com a inevitables les tragèdies humanes que viuen els refugiats, ni les morts de persones que s'ofeguen a la Mediterrània o s'asfixien tancades en un camió. No els podem deixar a mercè dels traficants de persones sense escrúpols en el camí cap a un futur millor, perquè si no tenen cap altra alternativa de la seva fugida, seguiran arriscant les seues vides. Encara que Europa no estigui acollint en termes relatius el major nombre de refugiats en aquesta crisi humanitària, és cert que les capacitats de molts països s'estan desbordant. En aquesta crisi, la ruta d'entrada a Europa es troba lluny d'Espanya. Majoritàriament, les vies d'entrada amb destinació als països del nord es troben a Grècia i Itàlia. No obstant això, la crisi està posant a prova tots els dirigents europeus perquè quasi tots s'hi estan veient afectats d'alguna manera. La dimensió de la crisi és inabordable per cap país en solitari. En aquestes circumstàncies és necessari que tots els països s'involucren al màxim a buscar solucions als problemes i des de la Comissió Europea s'han fet propostes perquè tots els països de la Unió actuen conforme al principi de solidaritat. Per descomptat que no existeixen fórmules senzilles per escometre totes les actuacions que s'han d'abordar per mitigar un problema que resulta de màxima complexitat des de l'arrel i en les derivades. Són necessàries mesures nacionals, europees i internacionals, mesures a curt, mitjà i llarg termini, plans i perspectives noves per a un problema que s'ha manifestat com mai no s'havia fet. L'Ajuntament de Vinaròs vol contribuir amb decisió, amb iniciativa i des de la millor disposició al diàleg, en l'aportació d'algunes propostes que van en línia de donar passos endavant. Encara està viva en la memòria la solidaritat que altres van mostrar amb qui també va haver de fugir d'Espanya per motius de guerra i posterior persecució que va viure el nostre país. Girar l'esquena a qui avui ho necessita és injust en si mateix i, a més, un obtús precedent davant de futures situacions de crisi que sí que puguen posar en qüestió la capacitat del nostre país. Segurament no seran les úniques propostes vàlides i viables, però sí que considerem que són els mínims per a començar a treballar en la bona direcció. Per tot el que s'ha exposat, es proposen les propostes que ha llegit el senyor secretari. Per tant, si li pareix, passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per unanimitat es pot aprovar? S'aprova la moció. En el punt 8è és la moció presentada també conjuntament pels grups municipals a proposta de l'associació Mi Manos Tu Apoyo en relació a l'increment d'assassinats masclistes ocorreguts els últims mesos. És l'expedient 11.029. Prèviament el secretari llegirà la proposta.
Se vota prèviament la urgència, igual Vots s'ha fet... vots a favor de l'urgència? Vots en contra? Abstencions? Per unanimitat es pot aprovar l'urgència. N'hi ha que llegir també la proposta, no? Se somet a aprovació de la següent proposta. El ple de l'Ajuntament de Vinaròs aprova la següent moció per la que insta al govern a adoptar i aprovar un acord social, polític i institucional contra la violència de gènere per a construir una societat segura i lliure de violència contra les dones en els següents punts, reposar i dotar suficientment les partides pressupostàries, especialment els recursos destinats a la prevenció i a l'assistència social de les víctimes de violència de gènere. Segon, crear la unitat de coordinació contra la violència de gènere de cada comunitat autònoma. Tercer, crear un fons de recolzament als ajuntaments per tal de donar reforçament a la xarxa de serveis públics, impulsant el paper que desenvolupen i han de seguir desenvolupant els serveis socials municipals i centres de la dona. Quart, posar en marxa els jutjats especialitzats en violència de gènere de l'acompanyament judicial personalitzat per tal de fer accessible la informació a les dones víctimes de violència de gènere. 5. Establiment de protocols d'intervenció específics per a l'atenció integral a les dones. 6. Activar de forma permanent el Pla Nacional de Sensibilització i Prevenció de la Violència de Gènere. 7. Incorporar al currículum la formació específica en igualtat, educació afectivo-sexual i de prevenció de la violència de gènere en totes les etapes educatives. 8. Posar en marxa un pla integral per a prevenir, protegir i reparar el dany a menors víctimes de violència de gènere. 9. Obligatorietat de que tant els magistrats al front d'un òrgan jurisdiccional especialitzat com advocats, forenses i equips psicosocials que intervinguin els jutjats especialitzats de violència de gènere tinguin formació específica en la matèria impartida per una institució acreditada. I 10. Ampliar les disposicions preventives, processals, punitives i protectores de la Llei 2/2004 per abarcar amb les adaptacions necessàries totes les formes de violència contra la dona. Per a llegir la moció, invitem al portaveu de Mi Mano es tu apoyo, Pedro Vidal. Bueno, muchas gracias ante todo por la toma en consideración de esta moción por parte de todos los grupos municipales. La mayoría, la violencia de género no es un problema que afecte al ámbito privado, al contrario, se manifiesta como el símbolo más brutal de la desigualdad existente en nuestra sociedad. Se trata de una violencia que se dirige sobre las mujeres por el hecho mismo de serlo, por ser consideradas por sus agresores carentes de los derechos mínimos de libertad, respeto y capacidad de decisión. Con este convencimiento nació la Ley Orgánica 1/2004 de medidas de protección integral contra la violencia de género. Pese a ello, las mujeres siguen sufriendo violencia de género y el número de asesinatos se mantiene en cifras escalofriantes. En los últimos meses la violencia de género ha cegado la vida de mujeres y menores, conmocionando a todo el país. La sociedad española ha padecido un repunte de asesinatos machistas, convirtiéndose el verano de 2015 en un periodo trágico en el que se han registrado el mayor número de asesinatos desde el año 2010. Una violencia ante la que no podemos ni queremos permanecer impasibles. La desigualdad entre mujeres y hombres es un principio fundamental. El reconocimiento que hace la Constitución de 1978 de España como un Estado social y democrático de derecho que propugna como valores superiores de su ordenamiento jurídico la libertad, la justicia, la igualdad y el pluralismo político, tiene que traducirse en la plena consideración de las mujeres como sujetos de derechos de ciudadanía. Sin embargo, la ciudadanía de las mujeres aún no está consolidada y frecuentemente se encuentra en entredicho. Frente a ello, es necesario reforzar y promover los mecanismos que la garanticen y la alejen del vaivén de las coyunturas políticas. Una sociedad decente exige avanzar hacia una sociedad segura y libre de violencia de género, que garantice una respuesta efectiva a las mujeres que sufren violencia, así como a sus hijos e hijas, generando y ofreciendo los mecanismos necesarios para conseguirlo. La situación de violencia que sufren las mujeres nos exige avanzar hacia el cumplimiento del Convenio de Estambul, ratificado por España y que aborda de manera integral la violencia contra las mujeres. Nos exige avanzar
hacia un gran acuerdo por una sociedad segura y libre de violencia contra las mujeres, que implique a toda la sociedad y los poderes públicos para luchar desde todos los ámbitos contra la violencia de género, que no escatime esfuerzos, medios y recursos. Si les pareix, passem a votar la moció. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per unanimitat es pot aprovar? Passem al punt 9, despatx extraordinari. No n'hi ha ningú punt, però jo sí volia comentar un punt. En el plenari anterior, el Partit Popular va presentar una moció sobre la reducció de valoració dels sòls urbanitzables que no estan desenvolupats i per al seu traspàs a la categoria de no urbana. N'hi ha que dir que ja se va dir que en aquell moment, per un problema de temps, no s'havia adoptat, però que totes les mesures, tant les que havia pres, que ja estaven totes preses per l'anterior govern del Partit Popular, el Catastre únicament ens havia demanat que tornàrem a reenviar la informació i les mesures i les complementàries que se van demanar s'han fet ja per part, i volia recalcar que per una qüestió de temps no ha estat possible el tornar a redactar la moció, però que fa les seues preguntes, senyora Miralles. Senyor Juan, senyor Enric, perdó. La primera pregunta és el següent, és un tema que està, és un tema que fa referència a lo que és l'edifici de les Angéliques. Aleshores, des de fa molt de temps, aquest edifici, aquesta obra va començar, que si no m'equivoco, en el 2012, se va sol·licitar una pròrroga i la pròrroga ha finalitzat el dia 13 de setembre del 2015. Aleshores sí que en el dia 16 jo vaig sol·licitar tota la informació pertinent, se m'han lliurat tots els informes, però clar, jo voldria saber com està aquesta obra en si, què és el que es pensa fer, perquè resulta que ara si la pròrroga ha caducat, aleshores el que li pertoca a l'Ajuntament és llevar el que és tot aquell mural que tenim d'ocupació de via pública. I m'agradaria que si el senyor Jan, que ja li vaig manifestar, li vaig fer per l'estedentada, si me podria explicar com està l'obra, què és el que pensen fer, perquè també me costa que la crua, a part que no té l'aval depositat, i penso que és un perill per el que és l'obra en si i per les cases del costat i les colindants, en la qual jo soc propietària i a més hi ha tota una sèrie d'afectats allí. Per favor, demano al públic que no faci comentaris, ja tindrà el seu torn. Té més preguntes? Sí, la pregunta que li volia preguntar és també que m'han fet arribar una queixa, diverses queixes. S'han reunit, m'han demanat per favor algunes mares per el problema del transport escolar, perquè segur que se'ls ha comunicat que només la conselleria paga un viatge i que aquest viatge s'ha decidit Mediterrani, segons el que m'han contat. Jo no he tingut ocasió de parlar amb la regidora perquè no he pogut, m'han comunicat aquest matí. Entonces, que només se fa càrrec d'un viatge i que el viatge que ha decidit fer el Mediterrani és a les 3 de la tarda. Entonces, la queixa que m'han fet arribar o la pregunta o la preocupació que tenen és que resulta que l'horari, si van a les 3 de la tarda, només arrepleguen aquells xiquets de tercer i quart d'ESO, perquè els alumnes de tercer i quart d'ESO són 32 hores, com vostè ben sap, i els de primer i de segon només tenen 30 hores, per la qual cosa hi ha 3 dies a la setmana que aquests xiquets surten a les 2 i aleshores en lloc d'esperar l'autobús, entonces el que fan és que se'n van cap a baix. I entonces m'han preguntat a veure de quina forma se pot gestionar aquest problema, perquè considerem més important que arrepleguen els menuts que els grans. Jo transmetixo el que m'han fet arribar. I l'altra pregunta que sí que l'altra cosa que m'han fet arribar és que hi ha veïns que estan preocupats perquè ja sap que aquest any l'Ajuntament va començar i va posar en marxa per normativa que ve de l'Estat de que es tenia que passar la ITV o la revisió de les cases en aquelles cases que tenien més de 50 anys i aleshores m'han arribat a portar o a comunicar que si per favor me podrien comunicar quines són les cases que pertoquen per l'any que ve i quants afectats o veïns tenen que passar aquesta revisió. Ja està. La paraula al regidor d'Urbanisme i Planificació, el senyor Jan Valls.
Gràcies, senyor alcalde. La primera pregunta, en referència a l'edifici de les Angèliques, com vostè sap, s'ha fet requeriment per l'ocupació de la via pública que no és correcta, s'ha fet requeriment a l'empresa que està fent les obres, no hem rebut resposta en aquests moments, i el següent punt que deia del tema de la grua i l'aval és més per el tema de l'ocupació de la via pública i les possibles inconvenients que puguen ocasionar en les voreres, però el tema de la grua sí que estem posats més al cas perquè hem fet el requeriment per part dels serveis tècnics per a saber si tota la documentació, per exemple, com l'assegurança, no pugui suportar algun risc per a les persones. Vostè ja va presentar la instància el divendres passat i tant com tinguem tota la documentació se l'adjuntarem i se la facilitarem. I la segona pregunta que havia fet esment era l'informe d'avaluació dels edificis. Properament els serveis tècnics ja poden recollir tota la documentació que fa referència als edificis a inspeccionar d'aquest període, que si no recordo malament és del 1946 al 1955, són al voltant de 100 edificis. Properament hem facilitat la llista també per publicar-la al diariet i també esperem que, si és possible, que es publiqui a la pàgina web per a facilitar a tots els propietaris la informació, perquè ja sabeu que és d'obligat compliment, és una llei estatal i aleshores és d'obligat compliment per a edificis de més de 50 anys. La regidora d'Educació, Begoña López. Bueno, en relació a lo del transport que pregunta la regidora María Dolores, pues simplement és que la zona de la costa sur quedaven uns xiquets, entre comilles, desemparats sense autobús. La conselleria va posar un autobús, entonces va agrupar a tots els xiquets que hi havia i se dona la controvèrsia que, claro, hi ha 3 dies a la setmana que els xiquets acaben a les 3 de la tarda i els altres a les 2 de la tarda. Jo ja aquestes mares afectades s'han posat en contacte amb mi i la propera setmana tinc una reunió amb elles e intentaré parlar en conselleria o en la direcció territorial a veure quina solució se podria donar perquè els xiquets tinguessin, arribessin tots a hora a casa. Gràcies. Senyor Batalla. Bé, primera pregunta és referent, i suposo que no es va fer de manera electoralista ni per cap animositat cap a l'equip anterior, sinó com una costum que ha de ser a partir d'ara, es va anunciar l'auditoria immediata. La primera pregunta és si la fa la Universitat de València, quin departament de la Universitat de València. En segon lloc, si Benicarló va tardar només 15 dies en aconseguir mostrar en públic un munt de factures que es devia per part de l'Ajuntament anterior, es pot avançar, ara que han passat 100 dies, quants diners es deuen, perquè entenc que ha d'haver un contacte directe i continu amb les persones que estan fent aquesta auditoria i alguna cosa hauran dit. Donat que el procés d'auditoria està engegat, si ens pot fer 5 cèntims sobre si han detectat ja les primeres irregularitats respecte a la comptabilitat de l'Ajuntament i dels governs, no governs, sinó dels governs anteriors. Això pel que fa a l'auditoria immediata. Pel que fa a la Comissió Castor, jo en cap moment pensaria que qui la va convocar va ser d'ànim electoralista en aquest sentit, per això, i donar la seriositat que té el tema i el trasbals que ha produït al poble de Vinaròs. Li pregunto, vaig preguntar al mes de juliol, suposo que es va passar la pregunta, i la pregunta és si se tornarà a convocar aquesta comissió Castor. Tercer tema, protecció civil. Tenim un reglament vigent, però no tenim una plantilla vigent. Aleshores, és per saber quines són les intencions, si reactivar-lo, esperar una mica que arribi algun... perquè això depèn de policia local també. Quines són les idees de cara al futur respecte a protecció civil, donat que tenim un reglament però no tenim protecció civil. Pel que fa a la brigada mediambiental, sí que agradaria que siguessin clars en quants efectius tenim i quins són els horaris i dies que treballaran estos efectius. Ocupació de via pública. A dia d'avui la pregunta és si totes les terrasses paguen per les taules que posen i només posen les taules que paguen. És més que res per una qüestió perquè a l'estat de benestar no li falta res perquè tot el món pagui els impostos, sobretot per això. Respecte al reglament que se'ns ha passat d'ors solidaris, crec que seria bo que ens aclaressin què passaria. És una aclaració perquè m'ho han dit ja alguns usuaris, què passa amb aquelles persones que han aconseguit aquest any l'hort
hi ha una mena de patiment, igual perquè no s'ha clarificat suficientment, però potser que seria el moment, si vol el senyor Moliner, de clarificar-ho ara, què passa amb les persones que s'han donat els horts per un temps i ara es poden veure o no, perquè és una cosa que s'ha de declarar sense l'hort. Bé, el DNI, l'oficina DNI, el gran llegat, jo diria que és el gran llegat del Partit Popular, l'oficina, segona, tercera planta al Pirulí, tercera planta sempre buida, segona per gotets. No se donen cites per a mes d'octubre, sap l'alcalde de Vinaròs mateixa si a octubre seguiran fent-se DNIs a Vinaròs o no, perquè ara mateixa ja no es donen citacions per al mes d'octubre. També demanaria una altra cosa, seria que, ho he dit diverses vegades, però per a que conste que s'ha dit aquí també, i és que pregs i preguntes conste per escrit, que no sigui un àudio, vull dir, és que treballem de manera molt més àgil els regidors quan mirem actes on està escrit pregs i preguntes, si no te toca estar allí en els auriculars. Després, l'última, és que porto un pleno de retras, l'última, vaig preguntar al mes de juliol sobre l'ocupació de vivendes a l'Hort d'Esfarga i vull dir, la resposta me vaig quedar molt satisfet, evidentment que hi ha un dret a la vivenda, que això ha d'estar per damunt de tot. Però la pregunta és si es pensa fer des de l'Ajuntament, donada aquesta permissivitat, algun seguiment de les famílies, i ho dic sobretot veient la qualitat dels cotxes que hi ha fora aparcats. També veient si hi ha un seguiment també per part de l'Ajuntament respecte a si la situació verdaderament és tan crítica per a permetre, que no em sembla malament si la situació és crítica, per a permetre ocupar aquestes vivendes. També és una cosa que li he preguntat d'on trauen la llum, de l'enllumenat públic, això està regulat, l'Ajuntament ja que permet fer això té un seguiment i ha permès que s'enganxe la gent que viu allí a l'enllumenat públic. Sobretot demana una cosa, que hi hagi un equilibri, evidentment que socialment va per davant del dret a la vivenda, això està claríssim, però sempre quan sigui una necessitat. En aquest sentit demanaria si hi ha la possibilitat d'estudiar, de fer un seguiment en este bloc de pisos. Gràcies. Crec que són 9 preguntes, si no estic mal informat. De totes maneres, també li tinc que dir, senyor Batalla, que vostè, a les poques setmanes d'estar nosaltres al govern, me va presentar aquest plec de 59, eren 60, però una estava en blanc, de 59 demandes, i li tinc que dir que a dia d'avui n'han complit 32 en només 3 mesos. Vull dir que crec que... Però de les 9 que ha assenyalat ara podem començar. La primera, breument, l'auditoria és una auditoria ciutadana que està ja iniciada, com en moltes ciutats on hi ha candidatures ciutadanes, i en aquests moments, per el tema de les vacances de l'interventor, que si no recorde mal van ser fins el dia 9 de setembre o una cosa així, i que era el moment en què els professors de la Universitat de València podien fer la ciutadania, està lleugerament endarrerida. Però el vull tranquil·litzar tant a vostè com al Partit Popular que aquesta és auditoria ciutadana pel deute públic i no entra en la recuperació arqueològica de lo que és la... Podria, però segurament podria, però no és la seva funció. La seva funció és auditar simplement el deute públic que té Vinaròs, d'on ve i en quina situació està. I tranquils, que tots seran, no els primers en saber-ho, que seré jo, però els segons. Respecte al tema de la Comissió Castor, li tinc que dir que pròximament parlarem sobre el tema, perquè com vostè sap, aquesta setmana hi ha hagut novetats. Respecte al tema de protecció civil, en aquests moments, com vostè sap, estan aprovats els reglaments, però no n'hi ha una protecció civil engegada. És un tema que ja ve de llarg i pensem que cal fer-ho bé i no en precipitació. Respecte a la brigada mitjaambiental, si algun dels regidors responsables vol contestar. Sí, bé, gràcies, senyor alcalde. Vostè ja sap on van dir en premsa i ja vaig comunicar que ens informaria la propera comissió. En aquest moment, la que és la brigada rural i mediambiental consta de l'oficial de camins que teníem actualment, que es jubilarà a final d'any, i de l'oficial de la policia local, que és que actualment està portant a terme la còpia de coneixements i de feines que fa l'oficial de camins. Sí, de segona activitat. Actualment només són ells dos, perquè considerem que un té que dependre de l'altre,
però a més que se jubile l'oficial de camins entrarà una altra gent de segona activitat i en el transcurs de 2 o 3 anys esperem tindre 4 agents treballant durant tot el dia, diguéssim, i a turnos que es consideren. No crec que nosaltres tinguéssim que dir els turnos que han de fer ni quan han de treballar. Tenen que seguir el que aleatòriament i segons necessitats del servei facin la seva feina. El tema de l'ocupació de la via pública, jo crec, senyor Batalla, que convindrà en mi que per lo menos ha intentat ficar ordre en un tema que no el tenia. En aquests moments, crec que vostè pot passejar avui, jo ho he fet antes de vindre al plenari, n'hi ha que dir que la majoria de les terrasses respecten actualment la llicència que tenen concedida. Crec que ha hagut un compliment de l'ordenança en alguna terrassa que, com és ben públic aquí i aquí al plenari s'ha manifestat que no la complia, i com vostè ben sap també, n'hi havia una sèrie de terrasses que estaven notablement endarrerides en el seu pagament, i jo crec que puc dir que a dia d'avui només n'hi ha una terrassa, m'atreviria a dir que és una cadena que no complís. No, però no és la que vostès estan pensant. Esta cadena que vostès estan pensant causa tot tipus de problemes, però paga la seva ocupació legal. Respecte a l'ocupació, jo crec que estem millorant. En aquest moment el padró de terrasses està completant-se i actualitzant-se, anirà acompanyat d'un croquis en cada un dels establiments per el qual l'agent de la policia local que passa podrà comprovar en cada moment si la terrassa està disposada, com ja n'hi ha, segurament vostès hauran ja vist en moltes ciutats, i per tant crec que... I luego amb la regidora de Governació també ha establert un comitè de coordinació en el qual periòdicament els diferents tècnics, aquells encarregats de la recaudació, aquells encarregats de l'ocupació de la via pública, aquells encarregats dels permisos tècnics d'activitats, aquells encarregats de la vigilància puguen coordinar-se, perquè sap que a vegades n'hi ha una marca de coordinació fins ara. Jo crec que en aquest aspecte serà un dels pocs que vostè tindrà que convindre amb mi que trobarà una milloria en pocs mesos. El tema dels solidaris, retorno la paraula al regidor de Medi Ambient. Bé, com vostè ja sap, una cosa és el reglament que tenim actualment i una altra cosa és el reglament en el qual estem treballant, que vostès ja les van passar per correu perquè facin les seues aportacions, per correu electrònic. Aquest problema jo ja vaig detectar, només vaig agafar la regidoria, que vaig veure que s'acabava la concessió, que hi havia gent que li estaven donant els horts. Llavors jo vaig parlar amb la tècnica i dins del ple de condicions actual ho diu ben clar. Si dentro del plazo de adjudicación de 2 años alguno de los usuarios renunciase o dejase libre su parcela por cualquier circunstancia, se adjudicará al siguiente de la lista que constituyese la bolsa de aspirantes, por el tiempo que reste hasta el cumplimiento de 2 años del primer adjudicatario. Els horts de l'última fase es van assignar el 14 d'agost de 2014, primer adjudicatari. Per tant si són primers adjudicataris, segons o tercers, només podran estar fins el 14 d'agost del 2016. Això mateix ja ho van traslladar el divendres passat, el senyor alcalde i jo, que vam estar en una reunió vinal en els usuaris dels horts i ja la vam expressar el que deia el reglament. Tots ens tenim que seguir el reglament. Respecte al tema de l'oficina del DNI, jo ja crec que ho ha comentat en alguna ocasió, segurament puc tindre la mateixa percepció que vostè, però també li tinc que dir que estem fent el màxim que podem per a conservar un servei que està notablement en precari. De moment, per diferents circumstàncies, que si vol podem detallar, però si no... L'oficina del DNI només s'ha compromès a fer el DNI, ara ve només un dia a la setmana, fins al 13 d'octubre. De tal manera que de moment, i fins a que prenguen una decisió que me comunicaran entre l'1 i el 3 d'octubre, i ja li puc dir que este alcalde s'està fent tot el pesat que pot en aquella comissaria. Lo cert és que no se poden donar de moment més turnos. Esperem que si tot se resol favorablement i per almenys nos quedamos como estamos, a partir de principis d'octubre pogueren agarrar-se de nou turnos. Ja no anem a entrar en la valoració de tot el demés, però aquesta és la situació actual. L'altre tema que vostè ha plantejat, de prèxim preguntes per escrit, crec que ja li vaig manifestar personalment que soc favorable i li prometo que pròximament prendrem les mesures per a que siga així.
I respecte a l'últim tema, si li pareix, li cedís també la paraula al regidor especialista en el tema, que és el regidor Jan Valls. Per part del seguiment de les 3 persones que estan vivint, té tota la raó, podríem fer un seguiment major, només tenim un informe de la policia, tampoc no tenim gran coneixement de les necessitats d'alimentació socials que tinguin aquestes persones, i per altra banda l'espai públic, com ja vam dir a l'última comissió que per motius de salut no va poder assistir, doncs properament l'Ajuntament optarà per la gestió directa de l'espai públic per tal de gestionar-lo i posar-lo quan més antes possible a disposició dels ciutadans i obrir-lo al públic. Hi ha preguntes? Perdó, intervencions? Senyor Romero. Sí. Utilitzant el mecanisme de la regidoria de participació ciutadana, una persona que es vol mantenir en l'anonimat ens ha fet arribar la següent pregunta, venint al fil de la pregunta del senyor Lluís Batalla. Quin és l'estat i situació actual del projecte Castor? És l'única pregunta que farà? Sí. Vale. Bueno, però si no té que fer com tots preguntar-les. Bé, com tots vostès saben, o els que hagin seguit l'actualitat aquests dies, el dilluns vam tindre la visita dels directius d'Enagas, el director general d'Infraestructures, la directora general d'Explotacions Subterrànies i la directora de Comunicació, en la qual es van anticipar, primer l'alcalde de Vinaròs i després els altres alcaldes de la zona entre Alcanar i Penyíscola, quina seria la nota de premsa que farien pública a lo llarg de la setmana i que segurament tots vostès coneixen. En principi, per actualitzar molt breument el tema, en octubre del 2014 l'Estat va decretar, mitjançant un Real Decreto Ley, donar l'explotació del dipòsit a Enagas. No la propietat, que continua sent de l'Estat, a diferència dels demés dipòsits, tant terrestres com el dipòsit marí que existeix al País Basc, que sí que són propietat d'Enagas. En aquest cas no, només se li declara s'adopten mesures urgents en relació amb el sistema gasístic i se li dona, per tant, la gestió. El que se li encarrega és el procés d'hibernació, és a dir, deixar en situació sense gas la plataforma, el gasoducte i les instal·lacions de terra. En tot cas, el que Enagas ha anat fent entre març i acabarà ara en novembre del 2015 és el tancament de totes les vàlvules. En tot aquest procés, segons van assegurar, no ha hagut ni injecció ni extracció de gas natural del dipòsit i el sistema consisteix bàsicament, ells utilitzen la paraula deixar inertes les instal·lacions, tancant amb una sèrie de vàlvules i sellant tant les plataformes marines, actuant també un tipus de tapons en les tuberies a uns 150 metres. Vos recorde que el mar més o menys té una profunditat de 60 metres en aquella part i després una altra a l'entrada de les 12 entrades que té el dipòsit a uns 1.600 metres. Tot això està pendent respecte al futur de les instal·lacions d'un informe que s'ha encarregat al MIT, a l'Institut Tecnològic de Massachusetts, i del qual s'espera que estiga preparat per al segon semestre de l'any que ve. Els treballs que s'estan fent els ha fet una companyia americana, es diu Waterford, i durant alguns dies, també ens van avisar, durant uns 18 dies aproximadament, la flama de cremació que n'hi ha seria lleugerament més gran per a acabar de cremar. Com molta gent en Vinaròs ja sap, perquè aquí el que passa en el port ho sap molta gent, ja s'han substituït els generadors que funcionaven per gas per una sèrie de generadors dièsel. Tot el sistema està auditat per una companyia especialista, és Lloyds, i el que es fa, bàsicament, per als que siguin profanos, és la substitució del gas en tots aquells conductes per nitrogen a baixa pressió, que és el que conserva teòricament aquestes instal·lacions. Com també ha aparegut ja en la premsa, el cost total del procés d'hibernació i del procés de manteniment d'aquest any 2015 està pressupostat en 17 milions d'euros.
i una quantitat que és enorme i que a alguns li pareix xicoteta en comparació amb el que va costar el procés, però és veritat que és molt elevada. En principi, la quantitat que quedaria pels anys posteriors només per al manteniment seria teòricament inferior al milió d'euros. En aquests moments ja queden molt poques persones treballant, bàsicament el barco que fa la vigilància i les persones de seguretat i manteniment. La plataforma no estarà tripulada, que diuen ells, no estarà ocupada per persones aproximadament la meitat de l'any, i tot aquest procés, bàsicament una part molt important de la inversió d'estos 17 milions, com també ha aparegut en premsa, ve derivada dels seguros que n'hi ha que fer per a previndre els possibles riscos socials de tota aquesta operació. Finalment, el procés, per tant, vol dir que en aquests moments no n'hi ha cap activitat ni se preveu properament una activitat, i en principi, ja ho vaig comentar en la Junta de Portaveus, la impressió que ells tenien a nivell, o la que van voler transmetre, és que en principi és una instal·lació que si no és en una situació d'emergència energètica no tindria una reapertura, el qual causa un problema important, i és que si la instal·lació està tancada, només mantinguda durant una sèrie d'anys, se deteriora més que si estiguera utilitzada, i això vol dir que en un plaç no massa llunyà sí que n'hi ha que plantejar-se el desmantelament de la plataforma. Jo és el poquet que sé i vos ho dic igual que ho sé jo. Entonces sí que és veritat que això vol dir que deurien deixar passar uns dies. Avui me pareix que ha aparegut també al diari la notícia de que el jutge de Vinaròs no ha cedit la seva competència sobre el cas Castor als tribunals de Madrid, i jo crec que sí que és una situació que n'hi ha que seguir, i crec que si tots considerem necessari fer una comissió, parlar del tema o seguir endavant o prendre una postura com a consistori, des de luego, per la meva part, no n'hi ha cap problema. Luis Andía. Sí, moltes gràcies. Vull fer un prec que fa un temps, a través d'una associació de veïns, concretament de Mitjor, se va fer una denúncia a l'Ajuntament de Vinaròs per tema d'una plantació d'arbres. Va arribar primer una resolució que obligava l'Ajuntament a pagar uns diners, i van haver regidors que actualment estan en el govern municipal que ràpidament van sortir a donar publicitat a la notícia, etc. I per tant, tot això en el rebombori que ocasiona. Aquest mateix rebombori que ara no han causat, vull dir, en l'Ajuntament ha arribat una resolució ja definitiva on al final no se condena l'Ajuntament a pagar res per aquesta plantació que es va fer d'oliveres per a descentar una zona que estava absolutament degradada, i ens agradaria, i el prec que li fem és que la mateixa publicitat que per part d'alguns regidors, sobretot de l'equip de govern, se va donar quan va arribar aquesta resolució provisional que sí que sancionava l'Ajuntament de Vinaròs, que ara se doni la mateixa publicitat quan definitivament l'Ajuntament de Vinaròs ha estat, com si podeu dir, absolt i no té que pagar res per a aquella plantació. Moltes gràcies. Jo vull fer no és que hagi sigut absolt com vostè ben sap, sinó que la multa era coercitiva i no s'aplica. Vol contestar, senyor Moliner? No, ho dic per les al·lusions, però suposo que no m'al·ludia a mi, que al·ludia... No, però que al·ludit al regidor de l'anterior equip de govern. Lo que ha arribat és que se lleva la multa, com bé diu l'alcalde, coercitiva de 600 euros, que com li pot explicar el senyor Juan com a bon lletrat, és que si no se feien els treballs que se van fer de retirar les oliveres, com va denunciar Millor, encadenadament s'anaven pagant una multa de 600 euros. Se van fer els treballs i s'ha llevat la multa, ja està. És l'únic que ha passat. Señor Amat. Gracias, señor alcalde. Bien, yo por matizar únicamente, quiero decir, igual que se publicitó que había una sanción y se daba a entender que había que pagarla, pues evidentemente no había que pagarla, y por eso, pero en cualquier caso no pretendemos polemizar. No pretendemos polemizar con este tema, sencillamente les hacía el ruego el señor Gandía. No polemizar pretenderían aquellos que presentaron una sanción que no era firme, quiero decir, pero en cualquier caso el planteamiento la pregunta que le hacíamos era derivada también de lo que nos han hecho llegar algunos ciudadanos. Se generó la expectativa por parte del gobierno municipal respecto a la gratuidad del transporte para acceder a los institutos, y se nos pedía que por favor se explicara si se está haciendo alguna gestión al respecto, o si hay alguna propuesta en esa línea que pueda garantizar o dar cumplimiento a lo que se prometió en su momento. Y otra también sería referida al tema de los huertos solidarios. Preguntaríamos, puesto que se va o concluye
la adjudicación y no se va a prorrogar, pues si existe lista de espera de ciudadanos que queriendo acceder a un huerto no puedan y en cualquier caso esa lista de espera cuántas personas la integran. Supongo que se habrá tenido en cuenta este tema para tomar la decisión que parece van a tomar. En cualquier caso desconocemos los números y nos gustaría conocerlos. Gràcies. Vol contestar la regidora? Bueno, l'Ajuntament de Vinaròs, el govern municipal, té una de les seues bases és potenciar la gratuïtat del transport. Quan vam entrar a governar ha sigut molt precipitat, no han pogut, com vostès saben, Roma no se construeix en 4 dies, però a partir d'ara anem a posar totes les nostres ganes i no totes les nostres forces en aconseguir que els xiquets de Vinaròs tinguin un transport gratuït. Gràcies. Completar que volem que siga ja durant aquest curs, és a dir, és veritat, ha hagut un tema, com vostès saben, que ha complicat la situació, és el canvi de criteri de la Generalitat, i jo crec que no n'hi ha que perdre perspectiva, i crec que ahir me donaran la raó, que és una obligació de la Generalitat, que ha deixat de fer la Generalitat anterior, lo de garantir el transport en les etapes obligatòries, i crec que una de les principals funcions que deu tindre este i els demés ajuntaments és recordar-li a la conselleria que l'ensenyament gratuït precisa d'un transport gratuït. El senyor Moliner té la paraula. Sí, en aquest cas, com es comença una nova licitació, la llista d'espera queda anul·lada i tornarà a optar una altra vegada tota la gent que vulgui tornar a sol·licitar un hort solidari, els que hi anarà i els que estan a la llista d'espera. No sé el número que hi ha, perquè ja vaig dir que ho pareixen, que no agaféssim llista d'espera perquè a fer una nova licitació no ens valia el que hi havia. Llavors es començarem a deixar una altra volta. N'hi ha més pregs o preguntes? Jo, antes de passar al torn del públic, volia fer una xicoteta puntualització. Quan va haver el canvi de govern, es va trencar una tradició que n'hi havia a l'Ajuntament, i era donar el pin i la medalla representativa als regidors nous. L'anterior equip, no sé si perquè ja s'havia gastat el pressupost o perquè no ens considerava dignes de l'honor, no ho va fer, ho va anunciar ja en la Junta de Portaveus prèvia al ple d'investidura, i per tant crec que era una deuta que teníem. Com efectivament estem en una situació de notable problema pressupostari, han passat de les medalles, que tampoc és una cosa que ha existit en totes les etapes democràtiques, va ser introduïda en un moment donat, i han fet els pins, però me permetran que només els ha fet per als regidors que arriben per primera vegada a l'Ajuntament, perquè entenc que els altres ja ne tenen, i jo mateixa m'està representant tot aquest temps gràcies al pin que una regidora m'ha prestat, una regidora de l'anterior legislatura. No vull fer el gran massa, però m'agradaria donar aquests pins als regidors nous antes d'acabar el plenari. Els demés regidors són regidors en experiència que ja tenen. I ara aixeco la sessió i s'obri el torn de paraula per al públic. Sí. Sí, parle. Bona nit, gràcies, senyor alcalde. La meva pregunta és molt senzilla, és sobre l'assumpte de la zona blava, com està, quines situacions tenen, va fer l'ampliació i sabem que hi ha molta gent que se queixa, està clar que hem llevat la zona taronja de Mercadona, que diguem, però hi ha molta gent que espera alguna resolució de cara a residents i demés.
i quina situació es troba. Gràcies. Bé, com vostès saben, parlo jo ara. Com vostès saben, es tracta d'un contracte que ja estava en marxa anteriorment. Nosaltres, efectivament, havíem fet una sèrie de promeses o d'objectius que ens havíem marcat en l'acord de govern, la supressió el més aviat possible de la zona taronja, dels 30 minuts de pagament als pàrquings soterrats i diguem-ne, no prolongaré el contracte o fer-ho d'una altra manera en el moment en què aquell caducara, que és l'any 2017. Efectivament, també n'hi ha un tema important a estudiar, que és el de l'aparcament dels veïns, zona verda o digues X. En aquests moments, la zona taronja es va prendre la mesura el més ràpid que van poder i respecte als altres temes exigeixen un canvi del contracte, una renegociació. Aquí entraríem en l'interminable diàleg sobre quantes places n'hi ha que compensar a l'empresa. Com vostès saben, el contracte marca uns mínims que l'empresa té que tindre per a respectar aquest contracte i, per dir-ho d'una manera fàcil, però jo crec que molt transparent, l'empresa durant tot l'estiu ha estat marejant un poc la perdiu en tema de vacacions dels directius, de falta de càlculs, de problemes i tal, jo entenc que per a cobrar els 30 minuts del pàrquing en estiu, que és una cosa important. Jo només vull dir que efectivament continua sent un objectiu bàsic de l'Ajuntament intentar arribar a aquestes dues situacions que s'han comentat, els minuts gratuïts als pàrquings soterrats i el buscar alguna millora per la situació dels veïns residents. I li agraïm la seva pregunta. Jo volia demanar als regidors que per respecte a la ciutadania els problemes personals no els discutisquen en la sala de plenos, que crec que no és el puesto per fer-ho. Molt bé, tindrem en compte la seva proposta. ¿Hi ha més paraules, señor Vidal? Bueno, concejal, creo que le corresponde el tema. Quería comentarle que hay una zona en esta población, que es la Avenida de Tarragona, que creo recordar que al principio de la legislatura anterior, con motivo de una prueba ciclista, se retiraron unos baldenes que habían junto a los pasos cebra que dan paso al Colegio San Sebastián y demás, para reducir la velocidad de los vehículos. Se retiraron al principio de aquella legislatura y nunca más se repusieron. Este es el momento en que hay vehículos que entran por allí provenientes de la zona de las Calas Norte, de la zona norte, a muy alta velocidad. Algún día va a haber un disgusto ahí. Yo no sé si se pueden colocar estos baldenes de nuevo, si se pueden poner algún radar fijo o móvil, o si se puede habilitar algún tipo de solución, pero esto es continuo. Evidentemente, en la época de verano se ve acrecentado porque hay personas que vienen de fuera que no están acostumbradas a conducir tan suavemente como habitualmente lo hacemos los vecinos de aquí, y eso también se nota, ¿vale? O sea, no es tan acuciante en invierno, pero lo es. Contestarle que toda la razón. Desde el almacén municipal se nos comunicó que las bandas reductoras de velocidad se habían acabado y hace 2 semanas hicimos un pedido a la empresa que siempre colabora con la policía para instalar las bandas reductoras en la avenida Leopoldo Querol y en la avenida Tarragona. Señor Patón. Gracias, señor alcalde. En cuanto a lo que ha dicho el caballero, yo creo que eran ilegales por altura. Hay unas que están en 4 cabines, que están deplastificadas, y es sinónimo también de señal de que el ciudadano vaya más despacio. Un radar, otra cosa, es un radar vale 75.000 euros, un radar móvil. Ustedes quieren dinero, que paguen los infractores. Ponga velocidad, 20 kilómetros de más, 21, que si un funcionario está más radar, y poniendo de 31, que está en la carretera de la costa,
lo ponen a 51 o a 61 y a partir de 61, 150, 300, 500 y cuando se le toca el bolsillo, en un mes y medio solventado. Otra cosa, la protección civil, los que haya de protección civil, que son 4 del caporal, porque antes era el ejército de Pancho Villa, con mis respetos a la gente que actuaba allí, pueden estar quitando 45 horas semanales a los policías municipales que están allí 15 minutos por la mañana a la entrada, a la salida, a la entrada y a la salida de la tarde. Cuando se puede, al cabo del año, 45 semanales multiplicado por los 9 meses de vacaciones, se puede comprar un coche patrulla, 2 motos, 2 policías más. Un caballo. Sí, un caballo también, un caballo. Otra cosa. Por favor, no entremos en diálogo. Sí, no, están de comentarios porque claro, pasa lo que pasa. Los herbicidas, he visto que dicen que hay unos letreritos por ahí que los ha puesto el PP para dar publicidad a que tal. ¿Es cierto que se van a poner herbicidas o son los peperos los que están poniendo los letreros? Esto, oiga, vengo de Vinaroz contra los abusos. Me han dicho eso, que son inventos de los peperos, que para poner... Quiero preguntar en este pleno si efectivamente se van a usar los herbicidas para quitar ahora viene la gota fría y sabe usted que es peligrosísimo que no circule agua. Y por último, protección civil. No, bueno, ya, me rindo ya. Jo crec que en el tema de la velocitat en determinades vies tots som conscients i la veritat és que és un tema que mereix el màxim respecte i el màxim estudi i li tinc que dir que encara que parega una promesa electoral estem estudiant molt a fons el tema del radar, és a dir, que no crega que està en això. Respecte al tema de la protecció civil, que jo aniria més allà, el tema del voluntariat que n'hi ha en altres països a l'entrada o sortida de les escoles és també, jo crec, un tema que cal estudiar. De fet, nosaltres l'hem parlat, encara que és evident que no hem anat molt més allà, però sí que pensem que efectivament són unes hores que segurament la policia podria fer en altres funcions, però és un tema pronte. Sobre el tema ja dels herbicides, no sé si vol contestar el regidor. Bueno, com ja vam anunciar des de la regidoria de Medi Ambient i Agricultura, la nostra intenció és eliminar el màxim possible el tractament en herbicides al camp, ho fem a través de mètodes mecànics i manuals. Jo també he vist les fotos, però és un cartell que està clavat allí que fica herbicida, jo això no sé què ha penjat, des de la regidoria no hem anat a fer tractaments bueno, però és un cartell que han identificat, jo no sé què ho ha ficat, nosaltres ja he dit que nosaltres no, jo des de la regidoria de Medi Ambient no s'ha manat a fer cap tractament en herbicida. Sí, senyor Monedero. Yo quisiera hacer hincapié en el modo de poder evitar el ruido excesivo de las motocicletas. Parece ser que hay mucha gente pudiente que se compra una motocicleta y por H o por B le parece muy bien trucarla. Lo que no le parece bien es a la gente mayor y gente con sordera y tal, aguantar esos ruidos excesivos de las motos. Sí, pero es igual, gente con sordera les repercute en el aparato. Y a la gente que no tiene sordera no acabaremos muy lejos de tenerlo. Gracias. ¿Vol la regidora dir alguna cosa? Ara, vale. Que respecte a lo de les motos sí que se fan controls en radar de vegades que ho enceta la policia local, en radar, perdó, és el constipat, en el sonòmetre que ho fa la policia local i que ells prenen totes les mesures que tenen al seu abast. Sí, quan agarren un xic que té les motos trucades en aquest moment, immobilitza la moto i se li porta al dipòsit, però ja depèn de l'actuació d'ells. Evidentment, ells estan per tot això acabar-ho. S'ha fet ara només una campanya de control de soroll i més endavant s'aniran fent més. I ja està. No, és molt xicoteta, ha sigut.
Sí, ja, per a lo que a mi m'agradaria, N'hi ha més preguntes? No abuse, senyor Patón. Va. Me odian aquí. Acabem la sessió que queda poquet d'una manera respetuosa. ¿Dónde fueron a parar los olivos centenarios que quitaron del polígono cuando se compró con el problema de los 2 millones que dio el gobierno Zapatero al ayuntamiento para la zona de subterráneos allá? Desaparecieron de la noche a la mañana, desaparecieron algunos... No se han enterado que desaparecieron, no? Bé, li contestarà al regidor de Mig Ambient, encara que segurament la pregunta hauria d'anar dirigida més a regidors d'anteriors legislatures. No, jo ja vas... Com vostè ja sap, esos oliveres i arbres que van desaparèixer del soterrani van aparèixer en Itàlia i ja van aparèixer allí i hi ha un procés iniciat contra les persones o l'empresa que va fer el tractament i estem a l'espera de la sentència judicial, si no m'equivoco. Home, se sap, s'ha fet públic, ha sortit als diaris i jo crec que és una cosa que sí que és pública. Bé, li agraeix a tots la seva presència i gràcies i bona nit.